Bona tarda, com esteu? Benvinguts a divendres. Bona tarda, Mònica Terribas. Bona tarda. Què tal, com estàs? Molt bé, i tu? Doncs aquí, preparant un programa pels nostres espectadors molt dolç, sí. Que esperem que no acabi sent amarg, perquè avui ens fixarem en això. I això serà després de que jo t'expliqui el que t'he explicat. Sí, no? Que el que tu m'has d'explicar sí que té tot plegat un regús amarg. Però nosaltres avui ens fixarem en el sucre. Però no som nosaltres qui ens hi fixem, sinó l'OMS, l'Organització Mundial de la Salut, ha posat el punt de mira en el sucre. Per què? Doncs perquè resulta que prenem més sucre del que és recomanable, també els nostres fills. I en parlarem avui amb un pediatre, el doctor Carlos Casabona, i també amb l'Abel Mariner. Que tu em diuen que el cafè te'l prens sense sucre, per això. Jo, el sucre zero. Sucre zero, doncs que bé. Perquè al llarg del dia, amb la nostra dieta, de fet, ja deus prendre sucre, amb la fruita, amb la verdura, sí. Amb els cereals, sí. Que moltes no, vegades... No el necessito. I ara estic pensant que igual seria una solució per tota la resta. Ara, ja, penso, ja. Però millor no, no? Si no, avui... jo crec que millor no. De tota manera, després ho podrem corroborar amb els experts. En qualsevol cas, a Marc va ser el Comitè Federal del PSOE, home, novament, aquest cap de setmana. Aquí sí que hi havia sucre per enlloc. Mira, mira. Mira que sí que els hi falta... I el sucre té això, eh? Que després... Sucre sí, té això. Després, que després crea aquell manera... polsim, sí. Que no hi ha manera la de treure-te'l de sobre. La gent ensucrada, després n'hi ha sí, manera. Sí, és veritat, és veritat. Per tant, escolta, dèiem, amb el Comitè Federal, avui ha acabat la ronda de consultes amb el rei, la cinquena espera, ronda des del mes de gener. Espera, deuen ser, no? El Rajoy, no sé, Rajoy ha sortit, ja. Està a punt de sortir, si no ha sortit ja, eh? En qualsevol cas és l'últim, és allò sí. De majestat, no se preocupe, lo haré bien... Habrá pactos, habrá diálogo, esto es un gran acuerdo... Això. Sí. Però és que, clar, mentre no surti Rajoy, no hi ha manera de saber el calendari, saps què vull dir? Sí. Aleshores, encara que Albert Rivera avui se li ha escapat de dir mañana, sí. Por la mañana, que això ho va denunciar Ana Pastor, la presidenta de les Corts. Que esperem que ho faci aquesta però hi ha hagut com una sí. Mena dels passadissos. Clar, cal saber si això serà demà, demà passat, perquè els hi queden pocs dies, saps? Dissabte o diumenge? I el... Dilluns, com a màxim, ha d'haver jurat el càrrec com a president del efectivament. Govern. I, per tant, totes aquestes visites serveixen una mica per anar veient, perquè sembla que en el de compromís en Joan Baldoví li ha dit escolta, s'ha de solucionar el tema amb Catalunya, Xavier Domènech li ha dit alerta perquè aquí no hi haurà manera de que arribeu a bon port, el rei deu estar preocupat perquè veu que aquí, perquè el rei veu el que passa. Clar, no és que no llegeixi i no sàpiga. No. Veu... Saps? Això s'està sí, sí. Posant... Tens... I alhora, Partit Popular i Ciutadans, lògicament, pensen, a veure, aquí nosaltres no ens bellugarem de la fitxa que van firmar. Mm. Saps que es deia avui que Albert Rivera havia volgut una altra fotografia? Perquè, clar, tot això Albert Rivera, pim-pam, no t'he vist. Va desaparèixer i ara ho ha reaparegut. I, clar, avui què volia? Doncs, prèviament a tot això que està passant, aquella fotografia de firmant. Mm. Perquè quedi clar que és gràcies que, a mi, no al PSOE, clar, que hi haurà clar. Govern. Perquè diràs, jo voto sí, eh? Tu diràs. Sí, Ciutadans sí. Està dient... Jo, és que tu t'abstens. Jo voto sí. I ell diu, en condicions, i que vosaltres no canvi de res. No. I ara tot el protagonisme... Per la gestora del PSOE. Diu, té nassos el tema. A sobre, els que passaran per haver salvat la governabilitat serà el PSOE, quan jo he posat els meus diputats a votar que sí, tant si era PSOE com si era PP. Hi havia molta expectació de saber què diria Javier Fernández un cop s'havia reunit amb el rei sí. I en tot el gran renou. Ha sigut el sí, que se'n diu... Un quart d'hora ben curt. Que tinguis una horeta ben curta. Un quart d'hora. L'he comunicat al rei l'abstenció. A veure, les preguntes. Espero que no hagan esto que usted me dice, es decir, que voten en consonancia con lo que votaron sus representantes en el Comité Federal. Si no lo hacen, evidentemente, bueno, tendremos que hablar con el PSC. Y ver cómo solucionamos un problema que evidentemente se generará de la dependencia de esa organización, de sus propios órganos o de los del Partido Socialista Obrero Español. Que efectivamente intentamos persuadir, ese es el mensaje que ustedes me estarán escuchando permanentemente y el que quiero transmitir. Y no me consta que nadie esté lanzando ningún tipo de amenaza punitiva en relación al PSC o a otros compañeros. A veure, amenaça punitiva sona molt fort perquè, al canvi, a la fi, escolta, són partits polítics i màxim que hi pot haver aquí és un divorci i temporal, perquè podria ser... Vols dir que es necessiten? Vols sí. Dir que és un divorci d'anada i després de retorn? Sí, pot ser que el PSC fins i tot li convingui a efectes de recuperar vot a Catalunya... de Catalunya sí que es pot, o del futur gran partit d'esquerres que s'anunciarà la setmana vinent, per cert,
Ja estarem aquí per explicar-ho. I Xavier Domènech estan organitzant aquest gran partit d'esquerres, que al PSC li interessi marcar perfil a Catalunya i un trencament temporal amb el PSOE tampoc els hi anés malament. Saps què vull dir? Fins que passi la crisi per guanyar perfil a Catalunya, que no tenen ni recuperar vot. Dit això, que no se sap què pot passar, no és tan greu això. Que es divorciïn, que se separin... Que tinguin llibertat de vot en un moment donat. Per una qüestió com aquesta, que és... Perquè el que és evident és que el PSOE té un problema no amb els 7 diputats i diputades del PSC. El té amb els 2 diputats de les Illes. El té amb una part dels socialistes valencians. El té amb els càntabres, el té amb la Rioja, el té amb Navarra i el té amb una part del País Basc. És a dir, el té allà on el model territorial està fracassant, des del punt de vista constitucional. És per això que el rei està dient, escolta, si hem d'assumir una reforma de la Constitució, ja no deixem de parlar-ne, perquè veuen elecció, darrere elecció, darrere elecció, que el que marquen les urnes és dues Espanyes molt diferents. I això ho diuen les urnes, cada vegada. Dèiem que el Comitè Federal havia estat a Marc aquest cap de setmana. Que ja has sentit les filtracions? Del País. Ah, s'ha filtrat? Sí, i han sortit allà totes les declaracions que van fer els diferents militants i portadors del comitè. I a que no diries com veu el partit Susana Díaz? Sí que ho diríem, sí, però ho pot dir ella. Atenció. ¿Cuánto tiempo hemos gastado en demonizar a unos compañeros contra otros? ¿Cuánta energía? ¿Cuántas redes? ¿Cuánto insulto entre nosotros? ¿Y cuánto hemos callado cuando otros se estaban beneficiando de la división interna del partido para hacernos creer que nunca más íbamos a hacer nada si no era con Podemos? Pues no es verdad, no es verdad. Para eso pido unidad, responsabilidad, compañero Miquel, para que sigamos estando todos juntos, asumiendo que a este partido le va bien cuando todos lo hacemos juntos. Y espero que por miles de hombres y mujeres que confían en nosotros, cuando salgamos de aquí, acaben las rencillas y triunfen los socialistas, que no son ni buenos ni malos, ni de izquierda ni de derecha. Atenció, que la frase final és... És la frase final. És molt forta. No somos ni de izquierdas ni de derechas. Ho diu Susana Díaz del PSOE. Clar, aquest és el gran drama, no? Perquè és el que li està dient sistemàticament Podem, el PSOE, la indefinició d'aquesta socialdemocràcia que ha fracassat i que els seus líders, en aquest cas Susana Díaz, es veu allà mateixa ni d'esquerres ni de dretxes, això el situa precisament en una mal anomenada centralitat que fa que en aquests moments, quan voten, s'abstenen amb el Partit Popular, pugui passar qualsevol cosa. És que, clar, han passat dues coses que mereixen aquí un comentari. Una, s'abstenen amb el PP a canvi de què? De res. Que és el que els diu Josep Borrell. Que és el que els diu, efectivament, Josep Borrell, que també va parlar en el Comitè Federal. Perquè, alerta, a veure, Josep Borrell fa temps que ha ressuscitat, eh? Ara hi ha gent que diu, home, Josep Borrell, no. Recordem que Josep Borrell va escriure un llibre en plena crisi ja a Catalunya sobre el sistema de finançament, discutint que a Catalunya hi havia hagut espoli fiscal i tornant a recomptar les balances fiscals. Vull dir, Josep Borrell està en la política una altra vegada, des del punt de vista intel·lectual, des de fa bastant temps ja. Però ara, en el Comitè Federal, alerta que els devia clavar un sermó de molt de cuidado perquè li van parar els peus, ho has sentit? I tant, i tant. Compartim-ho, va. Però la tradició històrica del Partit Socialista, hasta la Guerra Civil, és una tradició de participació directa dels militants en totes les decisions importants del partit. Por favor, no la falsegueix. Debían ser unos grandes podemitas, Javier, porque recurrían al voto directo de los militantes cada vez que había una decisión que tomar. Yo no estoy a favor de una abstención sin contrapartidas, porque creo que los costes a medio plazo en los que vamos a incurrir... Compañero Pepe, eso, llevas el doble del tiempo... Muy amable, presidente, son superiores a los costes que representaría dar el gobierno gratis a Rajoy. Bé, és a dir... Atenció, perquè Josep Borrell es pot presentar a les primàries, com a secretari general del PSOE, plantant-li cara al sector crític, perquè hem de pensar que Josep Borrell
d'entre alguns dels clàssics del PSOE té molt de prestigi, és un tio intel·lectualment respectat entre els seus, i depèn de quin sigui el perfil que finalment es presenti a les primàries, perquè ahir entrevistava l'alcalde de Hunt, que és el que ha recollit les signatures per intentar convocar el Congrés Extraordinari. Aquest home s'ha passat tot el cap de setmana obrint allà sobres i comptant. No, no, i allà fent guàrdia. I allà portant, deia, que no li van fer ni cas. Ahir em deia, piense que Susana Díaz no s'ha presentat nunca a unes urnes, excepte a les andaluzes. Com, i va posar molt en dubte que es volgués presentar amb aquest PSOE. I que hi hagi primàries com les coneixem, obertes. Per tant, si Josep Borrell planta cara, veurem quines són les opcions que hi ha. El que passa que aquí també es planteja aleshores, dins del Partit Socialista Obrer Espanyol, un altre debat, que és renovació o no renovació, perquè si es presenta Josep Borrell a les primàries, renovació, home, poca, vull dir, és... Torna Josep Borrell. Sí, el que passa és que com que Josep Borrell s'ha anat per lliure, tampoc ningú l'identificarà directament, malgrat que va ser ministre d'Obres Públiques a l'època González i tot plegat, ningú l'identificarà com un personatge de la quadra Felipe González, perquè recordem que va perdre en una operació també de lluites internes de partit unes primàries. I per tant, és un home que ja ha viscut un fracàs contra l'aparell. Veurem què passa. És un misteri saber què passaria. Jo tinc la impressió que no serà l'únic que es presentarà. Però l'Eduardo Medina ha perdut molta fusta en aquesta guerra. Sí, amb el ribot de l'últim comitè federal, ha perdut gruix Eduardo Medina. Aquella expressió de temps al temps és el que necessita ara aquest partit, no? Vull dir que es prengui un cert temps i ja veurem com gestionarà tot el que vingui durant aquesta legislatura. Clar, la primera serà els pressupostos. Fa gràcia que Susana Díaz va dir ara s'ha de pensar en Espanya, s'ha de pensar en la unitat d'Espanya, no s'ha de pensar en clau de partit, però tothom llegeix aquesta abstenció com el PSOE no ha volgut tenir una patacada a les urnes per tercera vegada i, per tant, el que vol és temps per recuperar-se. I aquest temps per recuperar-se el PSC també el necessita. Per tant, avui el que farà el PSC en clau interna de Catalunya és reblar el clau del no, anar-se'n al Congrés el primer dia d'investidura i el segon i votar no, i començar a refer-se, perquè tenen una... Tenen una crisi que els deia Rodríguez Ibarra ahir des de la Sexta, els deia, però si no hacen más que perder votos en casa. Vull dir, no sé si vas... Perquè de tant en tant es treu el que jo en dic el PSOE vintage. Sí. Quan tu vols un titular... Treu un Rodríguez Ibarra. Treus un Rodríguez Ibarra, no? I aleshores, pum, patacada, no? I diu, però què? De què estem parlant? Però si quizá lo que nos conviene es perderlos de vista, porque només ens fan perdre vots, no? Doncs aquí tothom ha de recuperar espai. A veure què també farà el PSC aquí, a veure com es refaran, si és que refan aquestes relacions PSOE-PSC. Molta expectació hi havia en el Comitè Federal quan va sortir Miquel Iceta aquest cap de setmana, que tenia tots els micròfons i totes les càmeres de televisió. Sí, però no va dir res diferent del que havia dit abans. És a dir, realment el que sí que se li pot dir al PSC ara és que ha mantingut el criteri. Yo lo que pido a todo el mundo... Es lo que he pedido en mi intervención en el Comité Federal, que seamos inteligentes, sensibles, que comprendamos la posición política del socialismo en Cataluña y que favorezcamos el seguir caminando juntos. Gracias. Bé, doncs el que dèiem una mica abans, no? Fins a quin punt al PSC li pot convenir aquest trencament amb el Partit Socialista? A veure, el discurs oficial del Miquel Iceta, ahir la Núria Marín, era... Nosaltres no farem res per trencar amb el PSOE, no tenim cap motiu, perquè nosaltres defensem la posició del Comitè Federal, la que ens sembla que era legítima abans de fer el cop, perquè clar, aquí no oblidem que hi ha hagut un cop de destral i se n'endú per davant a Pedro Sánchez i a tota la resta. Per tant, ells diuen, el moment en què legítimament aquest Comitè Federal va votar no a Rajoy, nosaltres mantenim aquesta postura. Ara hi ha una gestora, hi ha hagut la decapitació, etcètera, etcètera, nosaltres ens mantenim en el nou. Per tant, si ens volen fer fora, que ens facin fora. Això és el que està dient el PSC. Ara, que estratègicament, si els fan fora o els amonesten, quedaran com uns màrtirs a ulls de la població, a més catalana, perquè es llegirà com que aquí el PSC ha mantingut una posició coherent, i això no els hi anirà malament, doncs, escolta, si és un divorci... Saps allò de ho deixem estar una temporada? Allò. Ho deixem estar una temporada. I un altre dia es troben al bar i diuen... Ai, mira.
Encara estem enamorats. Ens uneixen tantes coses. Ens uneixen tantes coses que creus que val la pena. I tornaran. Bé. I vendre'ns el pis, Anna. Escolta, i mentrestant, bueno, el que dèiem, altres, diguem que líders d'altres comunitats socialistes també estan en aquest no a Rajoy. Per tant, ja veurem... Francina Armengol, la més contundent, d'altra banda. I mentrestant a Catalunya, doncs, el Parlament va fent i els tribunals també. No, el que és evident a Catalunya és que la confrontació política està traslladada als tribunals i tenim tres episodis recents que són molt contundents. Una, Joan Coma, el regidor de la CUP Capgirem Barcelona, acusat de sedició, Capgirem Vic, acusats de sedició, que és un delicte que ara... gravíssim, sí, ara... amb el codi a la mà, i de moment no l'han detingut, que estem pendents però ahir va rebre el suport des de Catalunya Sí que es Pot fins a... Estem veient imatges. Sí, aquestes són les imatges d'ahir. D'aquest acte, sí. Senzillament, aquesta persona està acusada de sedició i l'Audiència Nacional l'ha convocat perquè en el ple del seu ajuntament va defensar la declaració del 9-N aprovada al Parlament de Catalunya. És que és una mica surrealista, perquè acusen de sedició a una persona, haurien d'acusar de sedició a tots els diputats i diputades que van votar a favor d'aquesta declaració. I, en canvi, només persegueixen en aquests moments en aquest nano i a Carme Forcadell, la presidenta del Parlament, per haver deixat votar unes conclusions d'una comissió del procés constituent. És a dir, assenyalen directament persones, personalitzen, i no les institucions, perquè si perseguissin a tots els diputats i diputades que van votar, doncs aquí hi hauria una confrontació institucional molt directa entre els aparells de l'Estat i el legislatiu català, no? Que aquesta confrontació, a mesura que es vagin, diguem que, imputant, digue-li un regidor, digue-li a una presidenta del Parlament, a mesura que hi vagin havent-hi actes de desobediència, aquesta confrontació arribarà. No, aquesta confrontació ja hi és. Perquè Joan Coma el van citar a declarar, i no hi ha anat. Carme Forcadell avui ha rebut la notificació oficial de que és una investigada del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. I, per tant, hi haurà un moment en què Carme Forcadell, president del Parlament de Catalunya, que, per cert, demà fa un any que és president del Parlament, que un any just... La tens al matí de Catalunya Ràdio. Sí, estarà asseguda en una banqueta. Igual que ho està l'Artur Mas, igual que ho està les conselleres, igual que ho està en Joan Coma rebent notificacions, i així molts càrrecs electes. Aleshores, davant de tot això, què farà la societat catalana que dona suport al procés independentista? Sortirà al carrer, perquè el 13 de novembre ja hi ha convocada una manifestació que l'han tornat a convocar les entitats sobiranistes, i la gent sortirà al carrer igual que van anar ahir a Vic, que plovia, que no sé què, que feia mal temps, i van pujar 300 persones, entre ells molts càrrecs electes, a dir-li, escolta, no caminaràs sol. Estarem amb tu. Sí. Per tant, aquesta confrontació entre legalitat espanyola, via tribunals, i legitimitat del procés... Via Parlament de Catalunya. Via institucions votades en unes urnes, està damunt la taula. I aquí, el que ho deu veure, que no ho pot dir perquè, evidentment, no surt a dir-ho, és el rei. I sap perfectament que aquest és el problema més gros que es trobarà aquesta legislatura damunt la taula. Riu-te'n de les retallades que li arribin d'Europa, si són 5.000 milions o en són 3.000, perquè aquí, com sempre, economia faran una comptabilitat financera. Però amb el problema amb Catalunya arribarà un moment que la gent que és partidària de la independència, la que ho és, que correspon a aquest 48% de la població, si li diuen surt al carrer, sortirà al carrer, i faran torns. I posaran una màrfega, saps què vull dir? I les fotos rondaran per Europa. I això serà un problema. I algun dia haurà de deixar de ser un problema que resolguin els jutges. Perquè els jutges diran, què, ens penseu enviar el marrón cada 5 minuts? Perquè nosaltres no estem per això, eh? I quan ha generat tanta incomprensió l'abstenció del PSOE, s'entendria també, escoltant la declaració que va fer Mariano Rajoy ara fa 24 hores, dient lo que no se pone en duda es la unidad de España, i el mateix que diu Susana Díaz, que diuen exactament el mateix. És que és això. És a dir, d'acord, l'article 2 de la Constitució diu el que diu, d'acord, però és evident que Catalunya no està demanant la independència, està demanant poder votar, poder tenir una resposta amb un referèndum. Catalunya Sí que es Pot, o Barcelona en Comú, o qui sigui, no sé si al final donarien llibertat de vot o demanarien el què, però hi ha un 80% de la població de Catalunya que l'únic que vol és unes urnes per decidir això. Que això derivaria en que, si es produís un sí, s'hagués de negociar amb l'Estat la secessió? Sí. Òbviament. Però
està clar que és un procés democràtic el que es demana, no es diu demà ens n'anem, per entendre'ns. I a l'haver dit que no de manera tan reiterada, els desacredita davant d'Europa. Aquí l'escenari internacional comença a estar perplexa davant d'aquesta situació, perquè es poden trobar que la imatge al carrer sigui Brexit a Gran Bretanya, amb tot el que això implica, i suma-li gent al carrer aquí. I gent al carrer aquí, és que em costi poder pensar-ho. Sí, vés agafant clínex. Gent al carrer aquí dormint, perquè podem arribar a la situació que hi hagi gent que es quedi al carrer dormint, Helena. Perquè és el pas següent. Quan ja has fet no sé quantes manifestacions de l'11 de setembre al carrer, de milers de persones, pot ser que un dia tinguem 80.000 persones per torns dormint al carrer. Un bivac col·lectiu. Sí, yeah. Creatiu, yeah. Amb quilòmetre zero, yeah. Saps què vull dir? Ja. Bé, una mica de música... Ja ho estàs posant sobre la taula? No! Perquè alerta que... No. Tu ets com el flautista de Hamelin, que també ho dius i després la gent et segueix. Estic constipada. Estic constipada. Bé, escolta una cosa, deixant les qüestions polítiques, i no polítiques, perquè això també és política, el drama dels refugiats que han tornat a tenyir de negre aquesta Europa en la que estem vivint tots plegats. És un drama que continua plenament vigent. Tenim imatges de les últimes hores, aquestes això imatges que estan veient els espectadors. Sí, efectivament, això és calé. Això és calé, el desallotjament d'aquest mal anomenat campament La Jungla, que no sé si ho feien amb un nom simpàtic per a les criatures, que evidentment moltes d'elles surten d'aquest campament i estan soles, em sembla que eren 8.000 criatures, que surten d'aquest campament i estan soles, molts no se saben on aniran a parar. És aquesta Europa la que no està sabent administrar aquesta crisi de refugiats, aquesta Europa amb crisi la que ha d'entomar els altres problemes. És a dir... Que se li juntaran tots, perquè no... Aquesta Europa està fracassant en moltes coses, per tant, més crisis no se les pot permetre. I una crisi de legitimitat democràtica, davant d'una crisi de legitimitat humanitària, com és la que té en aquests moments a Calais, a Lesbos, havent-se sabut a través de la BBC que empreses europees, britàniques, espanyoles, catalanes, Mango, Zara, Marks & Spencer, segons va denunciar la BBC, estan explotant refugiats sirians a les seves fàbriques, tot aquest batibull, això és una olla a pressió. Aleshores, una crisi de legitimitat democràtica amb fotografies al carrer de persones manifestant-se dia sí dia també per drets socials, per drets humans, per drets democràtics, de dir, volem votar i no ens deixen. La Unió Europea farà un crac, farà un pet com una glaixa. Vull dir que han d'anar piano a piano intentant resoldre. Tenen goteres en moltes de les seves cambres, certament. Però greu. Sí, greu. I a tot això, una política exterior que no es veu per enlloc l'estratègia. Exacte. I aquí a casa nostra, també el CIE, el centre aquest que ha generat tantíssima polèmica, que l'Ajuntament de Barcelona vol tancar i que es topa, no? Mira, el centre d'internament del govern espanyol. D'estrangers aquest migdia ha estat molt interessant perquè ha vingut a l'estudi el del Sindicat de la Policia Espanyola, que a més és un noi, un agent de policia, que està dins del CIE, està destinat al centre d'internament, i ha tingut una conversa molt interessant amb l'advocat de la plataforma Tanquem els CIEs i amb Jaume Asens de l'Ajuntament de Barcelona, i ens explicaven que, esclar, hi ha un llim a nivell de funcionament intern, perquè ens situem a dins del centre d'internament d'estrangers, tu no tens interns presos normals, val? Però els tens tancats. Però no saps fins a quin punt pots actuar sobre ells o no, perquè no hi ha cap legislació que ho reguli. Ara, són allà per la llei d'estrangeria, això sí, però tu no saps si els pots escorcollar, ens deia la gent de policia. Per exemple, ells tenen llibertat a dins del centre, pot entrar i sortir qui vulgui a veure'ls, però si hi ha algun comportament que pot arribar a ser violent, no saps fins a quin punt pots intervenir. De tota manera, ens ha tranquil·litzat veure en Jaume Asens i també l'Andrés García Berrio de la plataforma Tanquem el CIE, que deien que en aquests moments... A dins del CIE no hi ha una situació de tensió, i això ho ha confirmat el policia. Hi ha la voluntat de tenir, evidentment, controlades les qüestions de seguretat, que és per tenir la llicència, que és això que li demana l'Ajuntament, no? El Ministeri i l'Ajuntament, i la voluntat institucional de tancar-ho. Ara, ja veurem si es pot tancar. Ja veurem què passarà. Aquí estarem també per explicar-ho, Mònica. Tu demà tindràs a Carme Forcadell al matí de Catalunya Ràdio. Sí. I després ja te'n vas cap a Madrid. I després, en una hora o altra, sabrem exactament quin és l'horari d'aquesta investidura. Sí, però vaja, aquesta investidura no té molt secret. Saps quin és el secret d'aquesta investidura? Sentir el representant del PSOE.
I tant. Això? I tant, això no ens ho perdrem. És aquest el discurs. Sí, sí, saps què vull dir? A veure, exactament com ho expliquen. A més a més, com ho expliquen i tot el que vindrà cada vegada que prenguin una decisió, com l'expliquen. I com després de no haver negociat res, què demanarà en el discurs d'investidura per l'abstenció? Perquè aquesta és l'altra. És l'abstenció a canvi de res? O ara sortiran amb un patracol de 25 pàgines allà i el Rajoy els dirà perdone? Helena Valenciano l'altre dia deia que no pensaven demanar perquè res, que amb és... això s'ha agafat Ciutadans, que estan encantats. El que és evident és que el PSOE ha venut tot el peix i ha venut el rebost. I tant, tot! No podrà no dir, tenen... no, mira, ara m'ho he repensat. Això no, ja no es pot fer. Pot que vagi molt bé, Mònica, que ens veiem dimarts. Ah, no, dimarts que ve no, que és... Què passa dimarts? Dia de Tots Sants. Ah, és Tots Sants. Potser el dia dels Tots Sants... I ara, a les portes de Tots Sants, vas a fer que la gent mengi menys sucre? Hi ha llaminadures... I les castanyes? Hi ha llaminadures... I els panellets? Hi ha boniatos, hi ha panellets... Que es poden fer d'altres maneres, perquè sí, porten no? molts fruits secs i potser no cal que portin tant de sucre. De seguida ens ho explicarà també l'Abel Mariner. Mònica Terribas, moltes gràcies. I ara veig que l'Oriol i la Marta, què esteu fent? Que esteu fent el llit sí, o què feu un ara? Un momentet, Helena, que acabem. Estem fent el llit i d'una manera novedosa, que és que costa molt menys que el que normalment us costa a casa. Això de posar el nòrdic que a vegades és molest, Oriol. Home, mira, fixa't que si mireu a YouTube com enfundar el nòrdic en 2 minuts, resulta que hi ha més de 5 milions de visites en diversos idiomes. Per tant, una de les solucions que ens porta avui en Pau García Milà, sí, a la secció Bones Idees, és justament aquesta, Bicume, una podríem dir, una solució per no haver d'enfundar el nòrdic. Deixem-ho de moment així, després donem més detalls. L'altre projecte, Marta, a tu alguna vegada t'han hagut d'enguixar, no sé, el canell sí, mira, o el peu? Sí, mira, el canell i la cama. I com ho vas passar, amb el tema del guix? Allò? Home, bueno, a banda de la immobilitat que costa i t'has d'adaptar, el tema de rascar-se, eh? Jo agafava les agulles de ganxet aquestes de la meva àvia i anava rascant per on podia. Doncs hi ha un projecte que el que donen és la solució per no haver de tenir el guix, el famós guix. Hi ha una fèrula feta d'una altra manera. Després ho veurem amb Pau García Milà. Una fèrula feta d'una altra manera. I l'adrador solvent... aquest, que és un adrador màgic que ens soluciona la vida. Mireu que bé que ens ha quedat al llit, sí, eh? Sí, la veritat és que està preciós. I escolta'm, hem de descobrir on és la identitat, qui és el visitant sorpresa que té l'Espartac amagat a Cardona. No sé si potser el té el castell. No sé si se l'ha amagat dins del castell o no, però el que sí que sabem és que a Cardona, aquest últim cap de setmana, ha rebut el castell de Cardona, concretament ha rebut el títol de Tresor de la Cultura Cinematogràfica Europea, que no és poc, per haver estat un dels escenaris de la pel·lícula Campanades a mitjanit d'Orson Welles. I parlant d'aquest tema, escolteu aquesta música. Home. Aquests violins són inconfusibles, eh? Són de Psicosi, l'escena de la dutxa, la que acompanya les imatges de l'ombra aquell amb la mà al ganivet, segur que ho recordeu. La música té un poder evocador molt gran, ens pot fer sentir alegres, tristos, però també por. I el cinema aquest recurs l'utilitza molt. El Pedro Pardo avui ens en parlarà d'aquest recurs en concret, del recurs de la por, que genera tota aquesta sensació terrible d'estar a punt de passar alguna cosa. I m'agradaria ara, Helena, que tornéssim a escoltar aquesta música de Psicosi, perquè jo crec que el que viurem ara amb el sucre podria dir que és la mort o l'assassinat definitiu del sucre. A veure, carai, tu, això sona molt fort. Veig que l'Abel Mariner va movent el cap ja. Ens acompanya el nostre expert en nutrició, com deia l'Abel, també el Carlos Casabona, que és pediatre, especialitzat en temes de sobrepès. Bona tarda a tots dos. Bona tarda. I avui sí, avui parlarem, doncs, això, del sucre. Tinc aquí tres sobrets de sucre. Quina és la quantitat total de sucre recomanada per l'OMS? Perquè estem parlant del sucre justament per això, perquè l'Organització Mundial de la Salut demana a tots els països que apliquin de forma urgent, si poden, un 20% d'impostos sobre les begudes ensucrades. Aleshores, aquests tres sobres serien el total de sucre que pot prendre un adult? 8 grams? Aquest és el que es veu. 8 grams per sobre, eh? Però després hi ha el sucre que no es veu. Per això dic. Per tant, és el total el que hem de considerar. És a dir, això és res en comparació amb tot el sucre que anem ingerint al llarg d'un dia. Depèn del que mengem. Depèn del que mengem. Però anem a fer dietes, diguem, molt estàndards. És a dir, que ens llevem i podem prendre un cafè amb llet amb un sobre, amb unes galetes o amb uns cereals, i després, potser a mig matí, una peça de fruita i un entrepà, i després al migdia un talladet amb un altre sobre de sucre, i després a la tarda doncs, hi tornem amb el suc i les
galetes o el croissanet, que tant ens agrada, de xocolata, i al vespre, doncs, una crema de verdures i un tros de pa i una mica de croquetes, el que sigui, no? Amb tot aquest resum d'un menú d'una jornada, diguem, estàndard, d'una persona que no menja molt, però que menja correcte, ja m'he ingerit molt més que aquests 3 sobres de sucre. Bueno, como has dicho, efectivamente la OMS esta recomendación ya la viene diciendo hace bastante tiempo, ¿no? Lo que pasa es que de vez en cuando va actualizando y entonces hace una recomendación del 10% de la cantidad de calorías totales, pero aconseja que sea un 5% para tener aún más beneficios. Y entonces, si las calorías totales son 2.000 en general para un adulto, el 5% son 100, 25 gramos. Ya. 25 gramos son 5 cucharaditas. Que son... O 3 sobres, porque los sobres llevan un poco más. Són de 8 grams, els hem calculat. 24 grams, aproximadament, per això hem fet aquest càlcul així ràpid. Jo vaig sentir el doctor l'altre dia, en un vídeo del Telenotícies Migdia, que deia, estamos ahogando a nuestros hijos en azúcar. Això és més greu que l'afirmació que jo he fet, eh? Sí, em va cridar molt l'atenció, aquesta afirmació. Bueno, tenim unes cifres d'obesitat i de sobrepeso infantil que són de les més elevades del nostre entorn. Entonces son pasos que hay que hacer y cuando se investiga con evidencia científica se dice, a ver, ¿por dónde están nuestros niños subiendo de peso? ¿Por qué? Y una de las causas, hay evidencia científica, que es la ingesta de azúcares por encima de lo recomendable. Y entonces es una gran acción que se debe de hacer y estamos muy contentos de que así sea. Abel. No, voldria afegir i destacar una cosa que li he dit. Una de les causes. És que ara sembla que amb alimentació, com amb tantes coses, hi ha una mica de tendències o de modes. Abans ho comentàvem abans de sortir. Fa uns quants anys i molt pocs, el sucre se'n parlava molt poc i les bastonades eren pel greix. I tant. L'any passat estàvem parlant d'embotits, aquí. Ara, tot d'una, els greixos sembla que ara no en parla ningú i són una meravella, i ara canya el sucre, si em permet l'expressió. Mai tan ben dit. Ni tant, exacte. Que aprofito per dir que vingui de canya o que vingui de remolatxa és el mateix. Aquest camelo que el sucre de canya és millor, no com això que el sucre moreno és millor que el blanc, des del punt de vista gust no m'hi poso, des del punt de vista nutritiu són exactament el mateix. Això que el sucre moreno és una meravella, és allò que en termes científics se'n diu un camelo. És un esnobisme d'aquells que tant ens agraden. I que la gent que mengi el que vulgui. Doncs jo encara m'ho creia, això, eh? Sí, jo també, però és que a mi m'agrada més el gust. És molt fàcil d'entendre. El sucre, a partir de la remolatxa o bledarraba, per exemple, allà n'hi ha, però llavors l'has de purificar. Llavors es talla a trossets, es va extraient amb aigua i anem extraient el sucre, que és soluble amb aigua, arrossegant impureses, fins que arriba un moment que arriba una substància pràcticament pura, que és el sucre blanc. Doncs el sucre que en diem moreno és un estadi abans d'això. O sigui, és un sucre encara amb unes quantes impureses. Que, per cert, hauria de ser més econòmic que l'altre perquè hi ha menys feina. Tot i que una bona part del sucre que circula pel mercat, com que hi ha un mercat i la gent ho vol, moltes vegades és sucre blanc, que l'han, diguem-ne, pintat una mica amb restes de l'operació i que llavors passa per moreno i la gent s'ho menja. I ja no parlem de quan es parla de sucre integral, que és un altre tema que no té massa sentit. Integral és el pa, però en el sucre pràcticament tot és el mateix. És un sucre amb una proporció d'impureses i que pràcticament, des del punt de vista nutritiu, el moreno no aporta res, perquè hi ha una mica de minerals, una mica de vitamines, però molt poquet. La gent que mengi el que vulgui, insisteixo, el moreno, des del punt de vista de tast, té un perfil diferent, però des del punt de vista de valor nutritiu és el mateix. I com ell ha dit, i el que volia subratllar és que, evidentment, el sucre potser és més responsable, i ell em corregirà si m'equivoco, de l'obesitat que altres substàncies, perquè és més fàcil que ens passem. És a dir, menjant pa... I perquè és addictiu? Bueno, això de l'addicció... Sobre això en podríem parlar. És addictiu perquè és agradable. Però la comparació que s'ha fet, per exemple, hi ha un investigador nord-americà que es diu Lustig, que ja l'any 2012, el febrer de 2012, la revista Nature va publicar un article que es deia La tòxica veritat del sucre. I allà el comparava a l'alcohol i al tabac. Això, almenys que es pot dir, és una exageració. És evident que, perquè cadascú del que ens està sentint, veiem què li preocuparà més, que el seu fill vagi prenent alcohol o que vagi prenent sucre. No és bo l'excés de cap de les dues coses. Però no és comparable.
no és comparable, és diferent. L'alcoholisme és un problema molt seriós, no el podem frivolitzar, i en canvi l'excés de sucre és un problema per això, perquè és més fàcil passar-se de sucre. És a dir, si la gent abans deia el pa engreixa. Engreixa, com deia el professor Grande Covian, tot allò que no es queda al plat engreixa. Ara, és evident que a base de pa, home, el pa amb xocolata d'abans, quan érem nanos, trigaves més a menjar-lo, per tant acabaves menjant de menys. En canvi, ara, un producte de pastisseria industrial, del que en diem bolleria o caramels, és molt més fàcil que prenguis més calories abans d'estar tip. Però... per tant, sí que és un factor de risc més que els altres. Però posar només el focus en el sucre i no pensar, per exemple, en la falta d'exercici, en els greixos si ens passem... Sí, és la suma. Però ara els espectadors que ens estan escoltant i que han començat el programa hem dit avui parlarem del sucre i volem saber les bondats del sucre i els problemes que ens pot generar a la llarga o a la curta el sucre, també. Aquí tenim tot un estol de begudes isotòniques, de begudes ensucrades, del que prenen els nostres fills per esmorzar, aquests cereals que també, quan mires la composició, veus que porten sucre. Abans l'Abel parlava del pa amb xocolata. És a dir, el que fèiem antigament, que potser sucàvem pa amb un cafè amb llet i no posàvem cereals o no posàvem aquestes galetes, diguem, tancades en un paquet, era més saludable? A veure... Per no arribar a superar aquests límits del sucre recomanable? Como pediatra, estamos viendo que cada vez las cifras de sobrepeso están avanzando. Es decir, tenemos más niños con sobrepeso que antes. Y están los alimentos todos con azúcar añadido. Y entonces han dado la imagen, los cereales de caja, incluso la industria ha dicho cereales de desayuno, perdona, como que de desayuno, esto lo dices tú. Los cereales son, como tú has dicho, el pan, el arroz, el maíz, pero las cereales que están hiperprocesados, puestos en cajas, con dibujos atractivos de los últimos personajes de Disney, esto no es un alimento. I ells són els que el posen al carro de la compra. Em sembla que tenim una etiqueta de cereals que podríem veure, perquè és interessant donar algunes claus a la gent de casa, que si mireu l'etiqueta de cereals, veureu que allà ho indica, aquests sucres, Carlos? Sí, està per obligació. Aquests 43 cada 100 grams, o aquests 13 cada 30 grams, que seria el que hem considerat una porció, si el volem anar a buscar, ho podem veure. Sí, por ejemplo, el límite máximo son los de una ranita que lleva hasta un 40%. Es decir, cuando estamos hablando de productos para niños que se venden como saludables y llevan desde un 20 a un 40% de azúcar, entonces esto deja de ser saludable y se está vendiendo como esto. Entonces yo creo que este es el mensaje que debemos dar. Los cereales llamados de desayuno, mal llamados, no son aconsejables para el día a día como un chuche. Un domingo estaría bien. Entonces, ¿como un chuche, doctor? Es. Perdón, yo le llamo chucheales. Chucheales. Efectivamente, chucheales. Aviam, abans... Tornem abans, sí. Però estem al segle XXI, amb la indústria que té una mercadotècnia tan poderosa que a mi me l'han dit molts pacients en la consulta. Doctor, si usted me dice a mi que no compremos cereales azucarados, pero en la tele dice que sí, que hay que tomarlos cada día, que llevan vitaminas y que me hacen crecer. Estamos teniendo un problema. Però és que, doctor, perdoni, però quants dels nostres fills no diàriament prenen aquests cereals per esmorzar i també per berenar, que ara el deuen estar berenant això. A veure... Primera, amb rigor no li hem de dir cereals amb sucres. Aquests cereals els inventa un senyor que es deia Kellogg. Sí, d'aquí el nom famós. I algú recorda una pèl·lícula o una novel·la que es diu El balneari de Battle Creek. Home. Doncs aquest era un senyor molt raro, adventista del setè dia, i predicava unes dietes molt originals per la gent rica nord-americana que hi va tenir el balneari. I llavors ell creia que el cereal era el súmum de la perfecció de l'aliment. Però, clar, tu no et pots prendre grans de cereals crus. Has de fer pa, has de fer pastes, has de fer alguna cosa. Doncs llavors ell, el seu germà, que ell era el metge, i el seu germà era el negociant... Medio mormones, eren. Adventistes, em sembla. Adventistes. Doncs inventen com fer digerible i agradable un gra de cereal, i el que fan és humitejar-lo i inflar-lo, donar-hi una textura més agradable. Inicialment era això, i llavors d'això em podies dir cereals, era una manera de fer... Però després ja, doncs, la indústria ha anat posant sucre i moltes coses, embolcallat, amb vitamines. Llavors,
tornava a lo que ja deia d'abans. Abans associàvem el producte de pastisseria a festa, a ocasió, no a l'habitud. Ara el que passa és que molts d'aquests productes... És que un cereal d'aquests és un producte que no és sa, no. El que no és sa és prendre'n massa. Ara, jo estic una cosa, jo no sé què esmorzar, perquè la llet no és llet. El cereal resulta que té sucre a dojo. Sobre la llet ara circulen moltes brames i la tonteria que s'ha de prendre sense lactosa tot bitxo vivent tampoc és certa. La llet l'han de prendre sense lactosa els que no toleren la lactosa, que són una minoria, no una majoria. I per tant la llet està molt bé. Però també diu que un cop adults ja no necessitem llet. Això és un altre, i perdó, avui estic repetint la seva paraula, és una altra tonteria. Això és una altra tonteria. Això és una cosa que no s'aguanta per enlloc. És una visió ascientífica, cadascú la mengi el que vulgui. Però, evidentment, dir que quan som adults no hem de prendre llet, doncs és ignorar el que ha sigut l'espècie humana com a progrés, que va progressar i es va desenvolupar en quant a cervell i en quant a esquelet, quan va començar a prendre llet i carn, amb moderació. Llavors, això que la llet no se n'ha de prendre no és veritat. I si prescindeixes de la llet i derivats, no és veritat pels que toleren la lactosa, que són la majoria. El que no tolera la lactosa li serveix la llet sense lactosa. Però, en canvi, promocionar llet sense lactosa com a producte més digerible per tothom, almenys que es pot dir és que és molt discutible. Fem un parèntesi amb la llet, si us sembla. Fem un parèntesi amb la llet. Tenim alguns exemples de productes i també les quantitats de sucre que conté cadascun d'aquests productes, que ho podem anar veient i també tenim oportunitat d'anar-ho comentant, perquè, efectivament, donem per fet que a casa s'esmorza això, a moltes cases, un got de llet amb aquests cereals, i, per tant, possiblement ja hem de passar aquestes quantitats de sucre recomanables per l'OMS. Insistim que estem aquí parlant d'això, perquè és l'OMS qui ens ha alertat d'això. Però hi ha estudis i metanàlisis que también han dicho que estas cantidades y que el exceso de azúcar está relacionado con tanto el sobrepeso, obesidad, diabetes tipo 2 y enfermedades cardiovasculares. O sea, la OMS sola no lo es. Sí, grande, el Walter Willett, que es un gran epidemiólogo, tiene todos los estudios y análisis. Es decir, que a veces el hecho de la OMS, como ya parece que... No, hay una evidencia científica de muchos estudios. Ens aixequem, si us sembla, i anem a veure aquests batuts, aquests sucs que prenem tantes vegades al matí, a l'hora de berenar, les begudes isotòniques, begudes energètiques, les galetes, els cereals que estàvem comentant, perquè hi ha una cosa que no em deixa de sorprendre, i és en aquest moment en què qui més qui menys vol fer més vida sana, que cada vegada tenim més inputs, que totes les indústries agroalimentàries ho estan fent tot amb menys sal, amb més cura, amb més... Ara resulta que tot el que prenem i tot el que tenim al rebost, si mirem l'etiqueta, potser ens espantem. Por eso lo mejor es esto de aquí. Això. Fruta. És que al final sempre anem a parar al mateix lloc, no? Fruita, verdura i menjar de proximitat. Que també té sucres, però bueno... I que, aviam, si ens passem... Per exemple, el suc. Sí. Als Estats Units ja fa uns anys van haver d'aconsellar a pares i mares que per fer passar la set a les criatures no els donessin suc de fruita, per més que fos de fruita natural. Per què? Perquè és un 10% de sucre. La set s'ha de fer passar amb aigua. La set, les més begudes és pel plaer. I, escolta, a la vida no hem vingut a patir. Per tant, però vull dir, abusar també dels sucs, perquè aquí, amb això, com que és sòlid, aquí hi ha fibra, etcètera, t'has de mastegar, difícilment passaràs de sucres perquè acabes quedant tip. En canvi, a còpia de sucs de poma o de suc de taronja, et pots passar de sucre també. Explica'm la diferència. Per més que sigui natural. Entre la taronja menjada o el suc de taronja. Aquí hi ha més vitamines, sobretot hi ha més fibra, i, a més, has de fer un cert esforç per mastegar-ho, i mastegar vol dir que dones més temps a l'organisme que rebi el senyal que estàs tip, i, per tant, acabaràs menjant menys calories. Amb això, que amb un suc... Que, en canvi, si vas bevent, que és fàcil, inclús, insisteixo, un excel·lent suc de taronja pot acabar sent una excessiva font de sucres. D'acord. Mira, podem fer un exercici molt interessant, que és que tenim aquí aquest sucre, i podem anar mirant. Si ens mengem... Mira, imaginem, eh? Una galeta Maria. De les torrades, no de les fregides, perquè hi ha aquelles diferències que les fregides ens agraden més, però són més gustoses. Més o menys, 5 galetes Maria
és una d'azúcar. 5 galetes, Maria? Sí. És una culleradeta de sucre. Sí, senyor. Una és a dir, tenemos 6 gramos por galleta, sí. 30 gramos, llevan un 20%. D'acord. Aquí tindríem aquestes 5 galetones, que sí, això les tostes de la llet. Es mengen molt ràpid. Per sucar la llet cada matí és el que fem. Una cucharada. Val, una. Vinga. I les de xocolata, per exemple, que jo això no em menjo una, no em menjo un paquet sencer. Les de xocolate tienen entre un 30 y un 35%, por lo tanto, pues tenemos que, como pesan 20 gramos, sí, tenemos que una rosquilla, una cucharada. No m'ho diguis, això. Sí. Marta, en esos paquetitos, paquet, en esos paquetitos que van 8 o 10, no diremos cuáles, sí, hay muchas. Muy Dios, de verdad. Sí, sí, eso es una bomba atómica. O sigui, és com si jo fes això, una. Sí, sí, tot este plato. Me'n menjo una altra, dues. Me'n menjo una altra. Tres. Me'n menjo una altra. Quatre. Doctor, doctor, doctor. I cinc. Sí, en los paquetes hay 7 y 8, ¿eh? En los paquetes. A veure. Para que dijimos nuestros adolescentes, que además si la acompañan de una bebida ensucrada, o de una lata de... De qualsevol beguda, sí. De una bebida energética que, desgraciadamente, están... Esto es una novedad, porque llevan 10 años en el mercado y no son nada, nada saludables. Y nuestros niños y nuestros adolescentes las están tomando. Massa cafeïna, molta cafeïna. Jo vull fer una pregunta també al doctor Casabona, perquè fins a quin punt els nens... Actualment, en el moment en què s'alimenten d'aquesta manera, que molts pares pensàvem que era saludable perquè els cereals realment ens pensàvem que és un aliment molt sa perquè ells puguin, diguem, consumir a l'esmorzar i a l'hora de berenar, poden tenir una addicció al sucre i, per tant, fins i tot els hi podem detectar aquesta addicció? Sí, esto está estudiado y no es una adicción tan intensa como el que está adicto a la heroína o obviamente, a la nicotina, pero se llama, habla de una adicción psicológica. Es ese gusto de que yo he visto adolescentes que se enfadan si su madre le dice pues ahora quitaremos esto y quitaremos lo otro. Por lo tanto, sí que se puede hablar de una adicción suave, una adicción blanda, una adicción psicológica que cuesta de sacar y esto nos evita que luego coman mejor. Aquí a Barcelona ho ha estudiat, entre altres, el grup del professor Bulbena, de la Universitat Autònoma, que alguna vegada ha vingut a aquests mitjans i que ell ho coneix molt bé. Una cosa és l'addicció pel plaer que et proporciona, altra cosa és l'addicció de dependència, que és una cosa més seriosa. És el que abans dèiem de sucre i alcohol. L'addicció a l'alcohol és una toxicomania i és un problema seriós. L'addicció al sucre no és gens bo, però no estem parlant del mateix nivell de problema. Clar, és que quan ens hem plantejat avui parlar del sucre és perquè en el moment que veus que l'OMS diu, no, no, escolta'm, és que... I Walter Willett. Y muchos investigadores. Bueno, no, no, l'OMS i fins i tot ara Junts pel Sí i la CUP també han pactat que sí a l'impost del 20% més. Fa dos anys amb el primer pacte entre Junts pel Sí, vaja, entre Convergència i Esquerra, ja s'ho van plantejar i finalment no ho van fer. Jo crec que en aquest cas... En el moment que es plantegen això és que ho veuen com una cosa nociva, nociva, nociva. Ya llevan 5 años y han tenido un 6% de bajada de consumo, solo con un 10% de tasas, sin hacer tanto caso a la OMS. Y han subido el consumo de agua, de leche, es decir, que funciona, porque la industria lo dirá. No sabemos si no, no, funciona el aumento de tasas. Y si es el 20%, mejor que el 10%. Ya dos, no, ya estudis ya fa uns anys que parlaven de que com a mínim el 20%. Que si no és el 20%, el consum es dissuadeix poc. Però aquí, a més, hi ha un altre factor a considerar. I no vull fer comparacions excessives. Per què la gent ara fuma menys que abans? No només és pels impostos del tabac, sinó perquè ha arribat un moment que ha collat socialment, que fumar... Abans ningú s'excusava si fumava en un lloc i ara s'ha creat la idea que això no és bo. Aviam, no és el mateix, el tabac és molt més perjudicial que el sucre, que quedi clar. I sobretot aquí voldria afegir una altra cosa que és clau i que sempre oblidem, la dosis i la reiteració de les dosis. Hem començat amb això, eh? El sucre és un tòxic? No, si no et passes. Però no és necessari, a veure, perdona. Jo crec que sí, eh? No és necessari, perquè llevamos miles de anys en la humanitat y no había terrones de azúcar ni sobres por la naturaleza. ¿Qué ens aporta el sucre? Entonces, como no es necesario, los azúcares, es decir, la energía que nosotros necesitamos a nivel metabólico, evidentemente, son moléculas de glucosa, pero tienen que venir de las frutas, de las verduras y de las legumbres, que es el almidón, que luego lo descomponemos nosotros. Nosotros somos la industria dentro, tenemos que metabolizarlo nosotros. Si nos lo dan industrializado, metabolizado, entonces se comporta peor. No es necesario. El azúcar
la sacarosa, el polvo blanco, y hay que decirlo bien claro. D'acord, però ja ens hem acostumat. I ara ens agrada aquest cafè amb llet amb el sobre de sucre. Però com que no podem prendre sucre, agafem, posem estèvia, sacarina, edulcorant... I perdona, però volia fer una altra cosa. La mel és sucre, eh? Sí. Alerta amb la mel, que la mel també ha tingut molt bona publicitat. Com que és natural, la mel és un 80% de sucres, eh? Està molt bé, porta antioxidants, té uns matisos de dolç que estan molt bé, que si és de romaní, que si és d'espígol, però és un xuter de sucre, eh? I tant. Que quedi clar. I hi ha ara siropes, no, jo me pongo sirope de ágave, queda muy exótico. A veure un moment, que ens estem perdent ja. El sirope de arce, sirope de ágave, sirope de maíz. Això com per edulcorant. I tampoc. Tampoc. El 80% és sucre, també. Doncs quin és l'alternativa al sucre bo? Desenganxar-te de l'azúcar i del dulce. És a dir, no necessitem ese sabor. Però el vídeo tampoc és una penitència. No, però jo digo para el día a día. Desenganxar-se del dulce de todo. El café, por ejemplo, sabe a café. Si tú le echas mucho azúcar, sabrá azúcar. Estás modificando. Y esto en el libro, ¿no? Sí, sí. Tú eliges lo que comes. Ahí es en el sentido que yo, después de 10 años o 15 recogiendo información de mi clínica diaria, de recoger estudios, digo, esto lo tengo que decir, ¿no? Y entonces ahí se vienen todas las imágenes también que estamos haciendo hoy, en el sentido de, ojo que estos paquetes están llenos de energía, de azúcar, ojo que los niños están comiendo cada día galletas, ojo con los cereales, con chocolate, con miel, etcétera, etcétera. Molt bé, hem començat amb un menú, que jo m'he inventat en aquell moment. Traiem els cereals, imaginem, diguem, diaris, diaris dels esmorzars, dels berenars... I traiem el sucre, fins i tot. Traiem el sucre. Això no tornem a menjar, sucre. Traiem el cacau en pols, suposo, que posem a la llet i que ells es posen amb abundància. El cacau originalment és molt amarg, però també ara hi ha al mercat, no diré marques, hi ha batuts de cacau que pràcticament no porten sucre, porten estèvia, entre altres coses, i que pràcticament no porten greix i que tenen molt bon gust. Per tant, l'estèvia sí? L'estèvia sí, però tampoc és la meravella que molts diuen. L'estèvia sí, està autoritzada un derivat de l'estèvia, que són els glucosis i l'estèviol, que la Unió Europea ho ha autoritzat com a edulcorant. Prendre's l'estèvia planta per allò que és natural, no hi ha prou evidència científica i cadascú ho fa sota la seva responsabilitat, perquè en el fons no hauria d'estar autoritzat. Caram, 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 caram. Com que la gent diu, això és natural, és bo, no, l'estèvia... Per cert, l'estèvia deu el seu nom... La venta de la planta. La venta de la planta. No, no, i la infusió, cadascú s'ho pren sota la seva responsabilitat perquè no està autoritzada. És a dir, amb l'estèvia hi ha algunes evidències preclíniques i poques proves clíniques que tinguin un efecte terapèutic enfront de la diabetis i de la hipertensió, però està poc provat. El que sí que està autoritzat és uns productes que s'extreuen de l'estèvia que es fan servir com a edulcorants, com la sacarina, o com l'aspartame, o com altres edulcorants. Aquests edulcorants quin avantatge tenen? Que no porten calories i et donen el gust dolç. I que amb les dosis autoritzades no tenen cap efecte negatiu. Com ell ha dit abans, jo, diguem-ne, l'he contradit una mica, esclar, el dolç, mira, en podíem prescindir. No és una necessitat imperiosa, necessitem... La fruta madura és dulce, Abel. Por lo tanto, cuando hemos querido comer dulce, el higo en su punto justo de maduración es dulce, las ciruelas. Y un buen presac dolç. Que toda la historia de la humanidad hemos comido cosas dulces, sobre todo la fruta madura. Molt bé, ara, com fem una festa infantil i plantegem un berenar, que els agradi als nens. O sigui, en retirem. Parlem d'una festa o parlem de la festa de cada dia? És cert. Parlem d'una festa perquè els aniversaris són un cop l'any. Però en el fons estem associant contínuament el sucre, les coses refinades... Les llaminadures, els croissants, el pastís... Amb raó quan... És que amb un enciam a quina criatura vols premiar? És que siguem realistes. És a dir, jo crec que hem de ser rigorosos, però no ens hem de passar. Perquè, esclar, vull dir... Hem de gaudir també de la vida, clar. Què vol dir per a una criatura tenir fam? Que està fins i tot disposat a menjar una amanida. És un acudit, però si em permeteu que ho simplifiqui. Què hauríem de fer? Estimular que valorin la verdura, que valorin la fruita, que valorin una mica el pa i que de tant en tant sigui integral i millor. I despertar-los-hi una sèrie de gustos variats i que ens vegin a nosaltres fer el mateix, evidentment, perquè si no, no ho faran. Ara, escolta'm, si una criatura està sana, no té diabetis, fa exercici,
doncs amb una mica de dolç també. Hay demasiadas fiestas, y esto en el libro también lo explico, el de vez en cuando, el de tan en tan, cumpleaños ahora hay cada semana, fin de semana, el viernes pizza, el sábado paseo, el domingo, estamos con demasiadas fiestas. Y entonces y cada fiesta... Y els pares intentem agrupar els nens a les festes, eh? Vull dir que fem festes col·lectives. En las fiestas lo que hay que intentar es divertirse con saltar, cantar, hacer karaoke, bailar, disfrazarse, no poner tanto el punto de vista en comer, porque actualmente los niños, es lo que tú decías, si no tienen hambre. Cuando su pasan bien no tienen más ganas. Ahí está. Por lo tanto, ¿qué sentido tiene el dulce en una vida de un niño que está tomándolo mañana, tarde y noche? Y que están tomando los croissants a cualquier hora o que están tomando estas rosquillas de chocolate. Las fiestas han dejado de tener el sentido de comer cosas agradables. Vayamos a divertirnos y jugar con ellos. Y la Generalitat te... un documento que se puede mirar en internet que dice disfruta con tus hijos y te da toda una serie de consejos para esos cumpleaños que ¿qué les ponemos? Pinchos de fruta cortada. Ahora venden también unas de estos. ¿Qué ponemos? Se pues puede poner... Elena, apunta tú, ¿eh? No, prenem nota, prenem nota. Pan con aguacate. La gente, ay, ¿qué es que eres exagerado? No, hay que cambiar y pan hacer una revolución. Una revolución hacia la vida saludable. Ara quan arribi a casa, el meu WhatsApp de mares traurà fum. Sí, però grana de uva... Escolta, ha estat un autèntic plaer i gràcies, Abel, per acompanyar-nos un dia més. I hem obert un altre capítol abans, el de la llet. O sigui, que un altre dia podrem parlar del producte. La clau és menjar de tot. I com deia aquell, en plan de postre. Espera, que el Carles té rèplica. No, de tot no. Ara mateix aquesta frase ha perdut el sentit. Lo siento, Abel. Ha perdut el sentit. La dijo Grande Cobian i ara lo ha perdut perquè el de todo significa que es hiperprocesados porque compramos en el supermercado. Y entonces, de todo lo saludable y de todo lo que sea comida fresca, ir más al mercado y menos al supermercado. En el supermercado, productes no saludables estarien prohibits. Una altra cosa és que la gent en mengi massa. Elena, se t'estan adormint. El Pau i l'Oriol. Que la gent en mengi massa, eh? És un tema de quantitat. De todo, coma lo que sea saludable. Esto es... Porque, claro, cuando se dijo esa frase eran los años 60. Y, claro, no había esa... Hay más de 30.000 y 50.000 productos hiperprocessats. Jo crec que us hem de tornar a convidar perquè són tants els temes i els fronts que tenim oberts. A més, hi ha un tema... ¿Qué vol dir hiperprocessat? Hiperprocessado que ha pasado más de un proceso no solo mecánico, como es un zumo de naranja, sino que ha pasado ya por dos o tres procesos. Por ejemplo, los cereales estos fueron en su día un grano de maíz. Pero ese grano lo han tenido que triturar. Una vez triturado, ha hecho harina. La harina la has puesto en un horno. El horno lo has puesto a 200 grados. Ahí no queda nada. Y al no quedar nada es cuando le tienen que poner vitaminas, porque si no, no se lo dejarían vender. Por lo tanto, esto es un hiperprocesado y el zumo puede ser un procesado. Porque ha separado mecánicamente... Jo em quedo amb ell, perquè mentre ells van... Quan cuinem també processem, no? I tant. Però escolta, el tema dels processats l'haurem de repetir, perquè aquí ens hem quedat a mitges i a més amb ganes de continuar aprenent. Lleva diverses etapes. Molt bé, doctor Casabona, Abel, moltes gràcies, que ells poden continuar discutint, Marta, i jo me'n vaig cap a l'habitació que hem muntat a la part final del nostre plató, en aquest extrem que esteu... No sé si vols venir amb nosaltres. Què m'esteu esperant? Escolta, però que bé que heu fet al llit. Sí, sí, sí. Però que l'heu fet vosaltres avui al llit, no ho puc creure. Bueno, hem pensat que hi havia més punts que vinguessis amb nosaltres, potser no... Però escolta, que bonic és això que teniu aquí. O t'estires o ens posem de peu. Home, tu mateix. D'acord, queda clar. Entenc l'amenaça. A veure, per on comencem? Què és això? Sí, abans de començar, fer-te veure que tenim una mà immobilitzada, tant l'Oriol com jo. Veus? Sí, què ha passat? És el guix del futur. És a dir, no ens ha passat res, afortunadament, aquest és el segon tema. Visualment, i l'explicarem després, l'important és que això és igual que un guix. Però fixa't bé, si haguessis vingut amb un guix, t'hauria dit què t'ha passat. Veus? Amb això no m'ho has dit. Però amb això no t'ho he dit. És que ni t'ho he vist, perquè he vist aquest llit tan ben fet i amb aquests colors, amb aquest tint tan bonic que m'ha cridat l'atenció. I portem una estona d'escoltant els sucres estirats. Funciona. A veure, què? En qualsevol cas, això és important. T'ho explicaré després el per què és important que portem la mà immobilitzada, però ho hem volgut fer més difícil. Aquest llit té una funda nòrdica i, com tants altres llits, és extremadament difícil el muntar el nòrdic. Ens ha passat a tots, passes 30 minuts muntant-lo, jo he acabat dormint amb el nòrdic a sobre de tot per la mandra de muntar-lo, d'enfundar-lo. Normalment el que passa, a més, és que no queda
tan ben fet, ara, com he volgut destacar en començar, no? Que està sense ni una arruga, ni aquelles nuvoloses que fa el nòrdic. Ara. Doncs això és, no és virtut nostra haver-lo muntat bé, ni molt menys. Qui hauria de mereixer el premi es diu Núria Comella, que té una empresa que es diu Bicume, perquè de petit li deien la Cume. Doncs el Bicume és és un invent, és una patent, que te l'anirem ensenyant mentre l'anem desfent. L'objectiu és tan fàcil com ser capaç de muntar, d'enfundar el nòrdic sense esforç i amb molt menys temps que l'habitual. És a dir, no ens hem de penjar de l'escala per posar el nòrdic i que caigui tota la funda nòrdica. I ho podries fer sol. Normalment necessites dos, en aquest cas es podria fer sol. Nosaltres, en Pau, dèiem que podríem ensenyar-t'ho, si vols, a nivell pràctic. Home, ja mateix. Sí, però abans, tenim el rècord. Al YouTube hi ha un vídeo que té diversos milions de visites que es diu Com enfundar el nòrdic en 2 minuts. Hem pensat, si ho fem en 2 minuts, estem fent el mateix que un vídeo de milions de visites. Ens hem proposat desmuntar-lo, tornar-lo a muntar amb una mà immobilitzada, mentre l'Oriol t'explica com va tot això, en 2 minuts. Molt bé, doncs escolta, és fantàstic. No, tenim un comptador, no el comencem, hem de treure els coixins. No, escolta, el comptador el tenim aquí, 17:40, anem fent. Jo us he d'ajudar amb alguna cosa. De fet, si tu intervens, seria fer-nos trampa. Perquè nosaltres farem una cada banda, que tenim aquí una mica de... Insisteixo que són molt bonics els colors, a més a més, d'aquestes fundes. I de fet, important, tot el que veurem serà una patent. De fet, aquests coixins també... No cal, els puc deixar. En el moment que tu diguis ara, comencem. Ja, 17:41, ja. Sí? Vinga, endavant. Deixeu els papers i som-hi. L'Oriol t'explicant, són 3 capes, com veuràs. Hem baixat cap avall. Avall. Aquí hi ha la primera capa, podeu veure. Aquí veiem el nòrdic. Segona capa. Estàs veient algun crono o et saps algun càlcul de temps, Helena? No, ja ho estic veient. Tenim un quilòmetre, mira, l'esteu veient, 12 segons, 13. Molt bé. I aquí ja hi ha... La baixera. Pau, això ha d'anar fora. Per tant, així comença el llit. D'entrada, hem desfet el nòrdic en 21 segons. Podríem prendre'ns el cafetó, perquè els 2 minuts els farem segur, però no caldrà. No vacilis tant. Pau, hem d'aquetjar aquí. Aleshores. Això va cap allà. I la punteta aquí. Veus que la clava és aquest llençol, té una punta que marca la part de baix. Per tant, això va aquí a la part de baix, ja et marca. Deixem caure. La costura, i a la costura ja t'indica. Ja et marca on és, i això aniria aquí dalt. I això ho deixem aquí, però farem veure que no ho hem vist. Segona capa. Cap a dins. Això el posem a l'alçada, aquí, que quedi aquí, una mica bé, perquè a la banda quedi ben recte. Allà que quedi ben recte. Millor? Molt bé, m'agrada aquest perfeccionisme, Oriol, aquí, corregint, l'arruga que queda allà. No, perquè després... Fa tanta ràbia. Té truc, perquè després, si no, no quedarà. No, primer aquí, tens raó, Pau, tens raó tu. Aquí, primer això cap a dalt, que quedi clavat aquí. Ara, clavadet. A veure, clavadet aquí. Quant temps ens queda pels 2 minuts? Helena, vés-nos cantant. És a dir, estem a 1:12, 1:13. Perfecte. I aquesta és la clau, Helena, mira aquí. Aquí, mira. La primera capa. Aquí hi ha un botó, i aquí tens això, per buscar... I ja està. I ja està. Posant el ditet aquí i cordant aquest forat. No és tan fàcil cordar el botó amb una mà així. Aquí queda marcat, d'acord? Llavors aquí n'hi haurien 1, 2, 3, 4, n'hi haurien 4 al llarg de tot. Ara farem amunt perquè es veiés bé que realment ja funciona el sistema. Posem bé, Pau, posem-ho bé aquí. Perfecte. I ara tancaríem així avall, d'acord? I ara aquí tindries ja... És a dir, atenció, el nòdic, jo penso que podem anar al comptador. 1:44. 1:44 segons, 46 ara, sí. Podem veure, el movem, no falla de més. Vull dir, és el nòrdic que està enfonsat. I queda sense aquell avoltament que genera a qualsevol nòrdic, que mai queda el dit ben fet. Per si vols estirar-te una mica. I amb una mà immobilitzada. Imagina't el que faríem. Per tant, el que recupera una mica és el fem al llit com el fèiem abans i diguem que posem aquests botons per aconseguir juntar les dues peces. Diguem, la patent té 2 parts. Una és els botons, com bé comentes, l'altra és la forma del llençol de sota, que el fet que tingui aquesta forma que abraci el matalàs fa que sigui molt més fàcil estirar-lo. Un detall tan petit fa que canviï totalment l'operació de ficar-lo, perquè al final una sola persona ho podria fer donant la volta al llit i ficant botons. Clar, perquè normalment quan tu fas un llit ets tu qui marques on vols posar el llençol. En aquest cas el llençol t'acompanya. Amb la costura et diu... És molt senzill, a més, de posar. I fixa't que un altre element diferencial, ens deia la Núria Comella, és el teixit. El tipus de teixit és roba de llit. El producte que ella fa roba de llit de punt de samarreta. Ella diu, quan anem a casa anem amb camisa, oi que ens posem còmodes, posem el teixit de samarreta? Anem a dormir, que també sigui el teixit aquest. I això és el diferencial d'ella, aquest punt de samarreta, que és elàstic, que dona aquesta suavitat. Molt bé, i aquesta, diguem, final... Alguna coseta més. Producció 100% a Catalunya, està tot fet aquí al Maresme. Ella va iniciar el projecte a Rebós de Terri, al Pla de l'Estany, va venir a viure a Mataró, i ha arrencat aquest projecte, Bicume, que ara busca algun soci, algú que l'ajudi a
allargar-lo més, perquè això es troba o a la seva web, ho pot vendre, o al Mercantic de Sant Cugat, que té botiga allà, però vol una mica obrir-ho més, perquè la idea realment és bona. Doncs, i tant que sí, boníssima. I ara passem a trencar-nos el braç. A veure què passa amb les lesions, ara. A veure... Podràs dir que t'agrada que ens haguem trencat el braç per aquest espai. Què tal? Bona tarda. Bona tarda. Com esteu? Veig que teniu un iPad aquí, o sí. Què és això? T'explico. Com has vist, l'Oriol i jo portem una espècie de guix. De sí. Fet, si em trec la camisa, veuràs que al final això no deixa de ser algo molt semblant a nivell estructural del guix que podria tenir si em... Veieu, si l'Oriol el mateix? Un guix fet a mida. Sí. El que passa que en aquest cas està imprès en 3D. L'avantatge, i l'Oriol pot entrar en més detall, és que al final, en 3 dies, podem tenir impresa aquesta estructura, que es pot treure i posar, però que soluciona totes i cada una de les molèsties de tenir un guix. Entre elles, ens podem dutxar amb això, és de plàstic, la seguem amb una tovallola. Veus els forats? Estan que no fets... cal aquella bossa de plàstic ara, a la cama. Ara, ens podem banyar al mar, si volem. Sí. Els forats fets per fisioterapeutes, posats, diguem, perquè puguin tocar i al final treballar sense haver de treure-ho. I, per exemple, imagina't que jo aquí hi ha un tall on em van operar, per exemple, sí. Doncs aquest forat podria fer-se més gran, doncs podria eliminar aquesta barreta, perquè d'alguna manera el metge pogués tocar i curar, per exemple, la les ferida. Cures. Exacte, per tant, es podria fer a mida del pacient una vegada s'imprimeix. Saludem els nostres convidats. Sí, el Jordi Dura i el Ricard Veiga, que són els dos fundadors d'Exquelet. Aquest projecte és Exquelet. Enhorabona, això ja està al mercat, això ja es... comercialitza, en quin punt es troba? No, ara mateix estem acabant de tancar el que són les certificacions necessàries per vendre i 2017 és quan això s'introduirà al mercat i es començarà a principis de 2017 a estar en alguns centres. I aleshores, per fer el motlle d'aquest braç del Pau o de l'Uri, com s'aconsegueix això? Ells han de... Fem un exemple pràctic. Sí, això en Ricard ens ensenyarà. Vés en corda que et facin a tu un escaneig. Seria fer-te l'escaneig a tu del braç perquè tu tinguéssim la mida teva. Val, perfecte. Jo demà faig un vídeo meu perquè vegis. Doncs mentre el Pau ensenya el seu braç, si vols... De fet, sí, ara, exacte. El centre, Helena, que tingui... Va, és l'Helena, jo vaig muntant i desmuntant el meu braç, veieu, dues peces. Vale. Per anar-vos comentant què està passant ara, anireu veient el braç de l'Helena, diguem, creant la imatge en 3D, que és el procés que acabaria tardant uns 3 dies entre que passa això i ho imprimim. Per tant, important el comentari de que si és... A veure... No, és que m'està dient que no em mogui, sí, estic escoltant en Jordi. Vale, perfecte. Veieu? El Ricard va fent l'escaneig. Sí. Veieu que es va agafant el que és el braç automàticament? Clar. Ara faria diguem que el motllo amb la caçadora, no? Sí. Ara està agafant els volums per després clar, tenir clar. La teva mida. Doncs amb això el que aconseguiríem d'alguna manera seria imprimir el motllo, perfecte per tu, Helena, i d'alguna manera que poguessis fer vida normal amb això comparativament amb el que tindries amb el guix. Alguns comentaris que en Jordi i en Ricard es poden confirmar. L'objectiu és, donar que és un producte sanitari, tenir totes les certificacions per poder-ho vendre ja, a finals d'aquest any. Per tant, a principis de l'any que ve, d'alguna manera, ja podríem començar a comentar al nostre doctor, escolta, m'han dit que existeix això, i alguns hospitals de Catalunya, algunes clíniques, ja ens podrien estar-ho oferint, dient, doncs, d'acord, ho demano, t'ho poso. Sí, nosaltres el 2017 segurament ens introduirem el producte amb 3 modalitats i dos hospitals privats, i a partir d'aquí esperem que la gent vagi confiant en el sistema i anem introduint això de més al mercat. I a més no pesa i fins i tot m'atreviria a dir que és molt higiènic. És molt higiènic, realment, com pots netejar des del primer dia que te'l posen, realment no n'hi ha brutícia, la teva higiene diària és completa. Perquè tots sabem com acaba el guix del braç quan... Comentàvem abans d'un guix d'aigua que li van posar, de fet, a la Núria Cume, parlant amb ella, i deia, clar, a mi al final m'ho van posar, i al final de l'estiu em van dir, això et pots banyar i de més, diu, feia una pudor, s'havia podrit a dins de l'aigua. Això substituirà i eliminarà el guix o no? Com està previst això? Com està reaccionant la gent? Voldríem canviar el paradigma, és la nostra intenció, estem en un estat de la tecnologia que penso que el podem resoldre. Esperem que sí. Hem vist quan heu tardat en escanejar, en aquest cas, el braç de la Melero. Tot això en un hospital amb condicions de llum, diguem, no tan peculiars com la tele, encara és més ràpid. Per tant, literalment, es triguen segons a fer-ho. No és allò de poder posar grans màquines. És simplement entrar al perfil del pacient, entrar a la tipologia de lesió i començar l'escaneig, i ja està. Jo, per si de cas, aquest que tens ara me'l quedo, perquè com que està a la meva mida, dic, ara puc trencar el braç esquerre. Esperem que no passi. Ni n'he del metge, vull dir, m'ho poso ja. Però això que hem fet servir, diguem, per una lesió de braç, serviria per una de cama, per una de clavícula, per una del tronc del cos, és a dir, això es pot aplicar a qualsevol pròtesi
que necessitem en un moment donat, no? Sí, això s'imprimeix en 3D, en quant temps trigueu a tenir-ho? Dos dies ho tornes a tenir al centre mèdic per la col·locació del pacient. Molt bé, doncs escolta, un plaer que ens hagueu acompanyat i que ens hagueu aportat aquest projecte tan innovador. Jordi, Ricard, moltes gràcies. Gràcies, Pau, gràcies, Oriol. Molt interessant també aquesta nova idea de Funda Nòrdica que queda al llit perfectament i es fa amb 1 minut i 40 segons. Fem una petita pausa i us hem de dir que el tema del sucre, i el tema del sucre m'està comentant la Ingrid des de control, que està... Necessitem un programa concret per això. A veure, que està bullint el tema del sucre a les xarxes socials i d'aquí una estona connectarem amb la Marta Carreras a la nostra redacció per veure què estan dient els espectadors, perquè clar, és que hem parlat del tema del sucre, que no hem de donar tants cereals als nostres fills a l'hora de berenar, quan tots haurien d'estar allà... Berenant, ara, aquesta hora. Sí, sí. Aquí! Mares amb el cereal a la boca! Sí. Doncs nosaltres fem una pausa i així ja tornem. També ens desplaçarem a Cardona i descobrirem qui és el nostre convidat sorpresa. Fins ara. Ai, com hem disfrutat, amb aquesta nova, diguem, que nou guix, que ens permetrà, diguem, caure i no anar... Déu-n'hi-do, la pèrdua del futur, el guix del futur. El guix del futur, sí, tant. Jo crec que es pot dir així. I també el piano del futur més pròxim per nosaltres. Això serà més pròxim. Amb el Pedro Pardo, avui parlarem també de... De música. De música... De música, de por. De por, jo diria de por, també. De por, com el tema que ens ha fet por avui, que és el tema del sucre, que, com dèiem abans, les xarxes estan bullint de quina manera. Després la Marta Carreras ens explica tot el que ens esteu dient. Què més? A veure, hem d'anunciar una cosa que tindrem aquest dijous. Dijous, Josep Cuní, podríem dir... Torna a TV3. Torna a TV3. Ell serà un dels protagonistes del Fora de Sèrie i l'altre entrevistat, sempre hi ha converses, serà, atenció, Pedro J. Ramírez. Això no ho perdo. A la tarda prèvia, a la tarda de dijous, els tindrem en Cuní aquí. I clar, el que jo em preguntaria és... L'entrevista que veurem al vespre promet, però... També promet el retrobament televisiu d'Helena García Peredo amb Josep Cuní. No sé si li faràs alguna d'aquelles preguntes que potser no li agraden tant al Josep. No, si no li agraden les preguntes, no li faré perquè no es posi nerviós. No me'l posaré en contra, no. Però bé, en qualsevol cas, ara deu estar ja, diguem que preparant també tota aquesta promoció del programa Fora de Sèrie, que, com dèiem, promet que el veurem i que tindrem oportunitat d'avançar algun fragment aquí al programa divendres. Per cert, m'està comentant la Ingrid ara ja des de control que hi ha notícia en relació amb el debat d'investidura, i és que comença demà dimecres, continua dijous abans de la primera votació, i es preveu que la segona votació i, per tant, la reelecció de Mariano Rajoy es podria ser dissabte. De tota manera, Ana Pastor, després d'haver visitat el rei avui, no ha volgut concretar això, si serà dissabte o diumenge, sabeu que hi havia aquest dubte, i diu que dependrà de com s'hagi desenvolupat el debat d'investidura. Anirem a la redacció de seguida. Podem connectar ara mateix? Doncs apa, som-hi, Marta. A veure, què passa? Què passa? Perquè, escolta, la Marta Carreras havia d'estar aquí amb nosaltres, amb l'Uri i amb mi, explicant-vos moltes coses i ràpidament cap a la redacció, que m'ajudeu-me, perquè això què passa amb el sucre? He hagut de pujar corrent, perquè la Noemí, que té controlades totes les xarxes socials, ens ha dit, pugeu, que això està traient fum, que el debat que ha fet l'Abel Mariner i el Carlos Casabona no ha quedat aquí. Vull dir, els nostres espectadors encara el van fent a les xarxes socials. Per cert, que molta gent dient a l'Abel Mariner que el recorden de quan venia aquí al programa a fer fruites de temporada, que estan encantats d'haver-lo tornat a veure. Però el tram que més, diguéssim, controvèrsia ha causat ha sigut quan parlàvem justament, Helena, de les festes infantils. Deien, el meu xat de WhatsApp de mare es bullirà. Doncs estan bullint les xarxes, perquè, atenció, i els espectadors són radicals. Si li dones al teu fill pa amb el bocat en una festa, és que no te l'estimes, ens deia el Francesc de Martorell. O el Joan de Terrassa, per exemple, deia, jo si li dic que a la festa del seu aniversari li faig uns pinxos de fruita, em tira directament pel balcó. Per tant, per una part, la gent feia una mica de mofa amb tot el que fa una festa saludable. Però vaja, hi ha altra gent, en canvi, com per exemple l'Ester, de Cornellà, que ens diu, doncs mira, escolta, a mi m'heu donat una idea, s'ha acabat el pastís de llaminadures, aquelles bosses de llaminadures que es donen als nens a l'acomiadar-se de la festa, i a partir d'ara farem un hummus amb tallets de pastanaga, aquests pinxos que ens comentàveu de fruita, i el pa amb el bocat, clar que sí.
Doncs escolta, enhorabona a aquesta espectadora que s'atreveix. Perquè jo no sé tu, Uri, gràcies, Marta, gràcies. T'he de dir que a vegades he vist ja algun bol amb els tallets de meló, de síndria, de pinya... Això sí, amb aquelles boletes... Que no faltin les coses de xocolata... Clar, allò, si els hi treus allò, aquell suc de taronja o aquella llimonada, ja em diràs tu... Veurem com evoluciona aquest tema. La festa infantil amb aigua. Però bé, de tot se n'aprèn a poc a poc. Nosaltres el que fem ara quan passen 2 minuts de les 6 de la tarda és anar ja cap a Cardona. Volem saber, ara mateix ja... Qui és el visitant sorpresa que hi teniu amagat? Endavant, Espartac. Bona tarda des de Cardona, entrant gairebé en passarel·la. No gairebé, no, passarel·la vermella. Benvinguts. Estic molt malament ara mateix perquè estic donant l'esquena als espectadors, però és que no sóc jo l'important. L'important avui és el castell. I sobretot el que ha rebut aquest cap de setmana, sobretot també a la col·legiata de Sant Vicenç de Cardona, que ha estat doncs, consagrada com a tresor de la cultura cinematogràfica europea. I això ha de fer moltíssima il·lusió per aquestes campanades a mitjanit de l'Orson Welles fa 51 anys. I que la gent que ens acompanya té records d'aquest moment perquè van pujar al castell quan s'estava filmant aquesta pel·lícula. 3 cadires. Una d'elles l'ocuparà una persona, una perruquera d'aquí a Cardona, que té anècdotes boníssimes, no us les perdeu, sobre el rodatge, perquè hi va treballar directament. L'altra cadira serà per mi, però me'n sobra una. I aquesta cadira serà per un personatge, un home o una dona, coneguda, no té per què ser de Cardona, ja ho sabeu, el personatge sorpresa que m'agradaria que entre tots descobríssim. Però el que és campanades a mitjanit, molts records, no? I algú de vosaltres em deia abans de començar, és que jo ho vaig veure, això. Vostè m'ho deia? Sí. Va pujar al castell? Sí, vam pujar al castell i ho vam veure, gravar la pel·lícula. Orson Welles, Marina Vladi... Mira, com recordem, la Sílvia, la peluquera, també. I vostè no va... Ja me l'ha descobert, sí, sí, la peluquera vindrà d'aquí un moment, però i no hi va participar com a extra. No. Ho va intentar? No, tampoc. Li hagués agradat? Poder sí. Potser sí. Poder sí, però eren molt petites encara. Clar. Sí. Clar. Què recordeu? El Fernando Rey també, jo vaig pujar amb la Sílvia també. Treballava amb ella. Sí? Jo vaig veure el Fernando Rey, vaig parlar una miqueta, a veure si em deixava entrar, i va dir, faci el que vulgui, jo no hi dic res. Podies fer el que volguessis, que bueno, fort. Bueno, va dir això, però... si podíem entrar. I la imatge de l'Orson Welles, la recordeu, sí? De veure'l per allà, sí, amunt i avall? Sí, sí. Jo, aquí hi havia un restaurant que es deia Cal Perico, i estava en una placeta, sí. Doncs jo vaig veure dinant allà amb una capa que portava verda i unes portava, botes de borrego. Sí, sí, senyor, sí, eh? Sí, sí. Carai. Llavors hi havia molta gent a Cardona. I un puro llarg que fumava... I puro llarg, un puro llarg, que molt bé, molt bé. En parlarem de seguida, ho farem en aquestes 3 cadires. Convidaré un personatge conegut que m'hauríeu d'ajudar doncs, a descobrir-lo juntament amb els de casa. Ja sabeu l'estratègia, m'heu de fer preguntes vosaltres, jo no us ho puc dir directament. Per tant, els primers a disparar, jo només podré dir si o no, sou vosaltres. Qui s'atreveix? És una dona? Molt directe, i per què no és un home? Fins ara tothom havia preguntat, és un home? Està bé començar, és una dona? És una dona? Doncs la resposta és negativa, no és una dona. Molt bé. Molt bé, diu. És un esportista? És un esportista? No és un esportista. Es dedica a la tele o a fer pel·lícules? Ah, fa més de 30 anys que el veiem per la tele. És una pista brutal, aquesta. No, jo és gran o és jove? Bueno, si fa 30 anys és gran. És gran. Sí, sí. Senyora, té tota la raó del món, eh, vostè, ara mateix. No. La tele, però quina tele, també? A tele, sí. A TV3 o és, en general, espanyola? O està a totes dues, ha estat? És que sap què passa, senyora, que només puc dir sí, sí o no. O no. És de la catalana, de la televisió, ha treballat a la televisió de Catalunya? Sí, de sí, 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 sí. Anem pensant aquí, però no disparem. Aquest senyor... Estem pensant, però no acaba de vindre el flash. És una mica... Tinc una altra pista preparada, però m'agradaria que penséssiu una mica. Fa molts anys que treballa a la tele, és a TV3. Donava el temps? Jo crec que no. No, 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 no. Una altra pista, us sembla? Què dieu, què esteu parlant? No, no, que no, no he sentit la pregunta que ha fet últimament. Si havia fet el temps. Ah, he dit que no. Vale. No. Voleu una altra pista? No. Sí? Una altra pista. Molt bé. El seu cognom és en plural.
clar, si fes el temps, no podria ser Tomàs Molina. No. Li haurien de dir Tomàs Molines. El nom o el cognom? El nom? El cognom. El cognom comença el cognom. Per P? No, és plural. Ah, és plural. És plural. Ja noto que no és gaire pista, això. O potser pels de casa sí, ara no ho sé. Comença per P? Bé, el cognom comença per P? No, no, no. Perdó, perdó, senyora. Es diu Albert. Es diu Albert? Sí. No? No. En qui pensa vostè? L'Alberto. L'Alberto. L'Alberto és molt jove, eh? Per portar 30 anys treballant, ah, sí. També. Home. Ah. Bé, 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 bé. La pista que... Què diu? Feia programes de concurs? No, alguna cosa de concurs, jo crec que sí, que la deu haver fet, però coses allò, res, un momentet, però no, no podem dir que sigui un home de concursos. Però, senyor, si li dic que és especialista en estrelles... Especialista. És de... pel futbol? Te l'ha vist, el futbol? No. No, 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 no. Especialista en estrelles, tampoc. El seu nom és plural, tampoc. M'ho saben, eh? N'hauré de donar un altre. Té alguna cosa a veure amb el cinema? Senyora, estrelles. Sí. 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 Perdoni, un moment. Aquesta senyora ja apunta al primer Orson candidat. L'Orson Welles, eh? Seria molt complicat que vingués, eh? No sembla que sigui molt complicat, eh? La veritat, ho tindríem molt difícil, eh? Fernando Rey, seria per escapar a córrer, eh? Jo crec que sí, eh? Però si hem dit que treballa a TV3... Sí, pues... És molt fàcil, això, eh? Jo diria fins i tot que hem muntat aquest decorat gairebé exprés per ell, perquè domina el tema. Hi ha gent que té el nom a la punta de la llengua. Director. És director... De... És director d'un programa. Sí. Havia sigut abans director de cine o de sèries? És que crec que alguna cosa havia dirigit, però no el definiríem per això, sobretot. Saben quina és la capital de l'Alt Empordà? Figueres. Figueres? No, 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 no. Jaume Figueres. Ah. Jaume Figueres, què ha fet aquest senyor? Programa, sempre ha fet programes tractant el cine, el cinema. Sí, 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 eh? M'agrada molt. No sé. Mirin qui està arribant d'allà, aquella furgoneta de TV3. L'anem a obrir i veurem a veure si realment qui esperem aquesta tarda és ell o no ho és. Jaume Figueres, benvingut a Gardona. De l'Alt Empordà, exacte. Jaume, fa molta il·lusió... Espera, que tu l'acordeu lliure. Fa molta il·lusió que estiguis aquí. Jo també, perquè m'encanta aquest castell, la col·legiata, i m'encanta el record que porta tot això. Que has vist la rebuda. Clar, és espectacular. Jo no les trepitjo gaire, les catifes vermelles. Jaume, seu aquí. Molt bé. Perquè aquesta cadira serà ocupada per una persona que també serà interessant escoltar el seu testimoni. Perfectament. Jo he començat dient que la Col·legiata de Sant Vicenç de Cardona és tresor de la cultura cinematogràfica europea. Això ho hem dit moltes vegades als Telenotícies aquest cap de setmana, ho hem sentit a la ràdio, nosaltres ho hem dit mil vegades potser des de que som aquí a Cardona. Contextualitza'm això. Què representa per Cardona? Què representa pel país? Home, és la primera població de l'estat espanyol on corregeix això, i això s'equipara, per exemple, a les escales d'Odessa, on es va rodar el Kuresat Potemkin, o la Nòria de Viena del Tercer Home, per exemple. Uh-huh. Jo crec que és un esdeveniment important i curiós. És a dir, no és anecdòtic, té un punt històric important, això. Podríem fer el paral·lelisme quan l'UNESCO fa una ciutat, li dona el patrimoni cultural i material. Estic pensant en la Patum de Berga, per exemple, els castellers, no? Seria el mateix? És a dir, aquí tenim un valor aquí darrere, aquest castell de Cardona, que a partir d'ara, per aquest reconeixement, es cuidarà més del que es cuida? Segurament és equiparable. És que aquesta col·legiata realment va ser testimoni d'un rodatge històric, no? D'un rodatge del qual es van celebrar 50 anys l'any passat, sí, i que va provocar una mena d'afluència d'espectadors i d'afluència de gent suplementària, no? Què és per tu Campanades a mitjanit? És la millor pel·lícula d'Orson Welles. És la pel·lícula que ell deia sempre que era la favorita, de la mateixa manera que el personatge Shakespeare de Falstaff era en el que ell s'hi sentia més a gust. Per volum, perquè era un personatge més fort que la vida, no? Ah. I aquest rodatge va ser aquí... Estem sentint la banda sonora, sí, eh? Sí, exactament. Sí, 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 sí. Doncs
jo vaig ser present aquí a l'acte del 50 aniversari que sí. va venir la filla d'Orson Welles, sí. un dels actors, el que feia el paper d'Enric V, sí. i va ser molt emotiu perquè tothom recordava perfectament. Hi havia coses que la gent no recordava, que era el fred que feia durant el rodatge. Sí, això no m'ho han dit, aquí. No m'ho han dit. No m'ho han dit però, cap de les persones que va pujar al castell. Perquè... En Jaume diu que feia molt de fred, ho Mira. Recordeu això? Diuen que sí. sí. Ara, era tot obert, tot l'aire lliure, i a dalt del castell, imagina't. Però és que va haver un moment, el rei Felip IV moria, ah. Enric IV, perdó, moria, es quedava invàlid, o sigui, immòbil, mentre l'acció anava transcorrent al costat del cadàver. Ah. I aleshores el cadàver va arribar un moment que va dir si no em poseu un calefactor, em moriré de veritat. Ah. I això ho explicava el Kit Baxter, l'actor que va venir aquí amb els seus 83 anys, encara amb una pinta de galany, perquè ell feia el paper del fill i era present perfectament. Van dir que havien rigut molt durant el rodatge. Una de les coses que em sorprenia, Jaume, que em deien les persones que ens acompanyen aquí darrere, és que havien pogut accedir mentre es rodava, fins i tot s'havia fet la petició de dir escolta, em deixeu entrar, fes el que vulguis, entra sí. l'Orson Welles passejant-se per aquí, sí, sí. fent-se amb la gent. Com han canviat les coses, no? Segurament, segurament, però és que ara ja tothom té molts guardaespatlles, m'entens? I l'Orson sí. Welles era una persona com molt més assequible, amb els seus atacs d'ira i els seus capritxos personals i tal. Mm. Però realment va fer una obra mestra com un trencaclosques, perquè els personatges sortien de Cardona i de cop i volta estaven passejant per Àvila, per exemple, a cavall, no? I això és un mèrit suplementari de la pel·lícula, esclar. Hi ha una cosa que a mi m'ha impressionat, és a dir, moltes vegades hi ha moltes poblacions que poden tenir aquest privilegi, no?, de dir, és que jo, com a ciutat, he aparegut en aquesta pel·lícula, no? Però els minuts que acaba sortint és molt poca cosa. Hem de dir que dels 105 minuts totals de la pel·lícula que va fer Orson Welles, aquí, 31 minuts eren a Cardona. Déu-n'hi-do. La proporció és bona, Jaume, tu hi entens. La proporció és bona i, a més, esclar, ell va aprofitar aquesta il·luminació natural, la que entra pels finestrals. És a dir, no hi havia pràcticament mai il·luminació artificial. I això fa que les imatges de rodades precisament dintre de la col·legiata tinguin una seducció molt especial, no? Uh-huh. Les coses que hem vist, les coses que hemos visto. Aquesta és la gran frase sí, de la pel·lícula? Sí, això ho deia un dels companys de Falstaff, amb la versió doblada, amb una veu de xiulet, molt bé, les coses que hemos... Senyor, senyor, les coses que hemos visto. Això és un moment històric. Orson Welles va tenir molta relació amb Espanya. Ens hem de situar quan tenia 18 anys i que ve a lluitar en el bàndol republicà, ve Sevilla, oi que sí? Sí, el que passa és que això va provocar també que aquí no estigués massa ben vist Clar. quan començaven a estrenar pel·lícules d'ella a la postguerra, no? Uh-huh. Però la seva vinculació després va ser molt pel món dels toros, perquè ell també acompanyava l'Ava Gardner als toros, que eren molt aficionats, i fins i tot tothom sap que ell, les seves cendres estan a la finca d'un torero que ell admirava molt, de l'Antonio Ordóñez. Sí, sí, sí. Aquest cap de setmana hi ha hagut moltíssima moguda aquí a Cardona, com sabeu. Una mostra és aquest cap gros que tinc aquí, que també es va presentar. De seguida el veurem, però abans també les imatges que fan referència precisament al tresor de la cultura cinematogràfica europea, que més enllà de l'acte que s'ha fet aquest cap de setmana, doncs vosaltres, quan aneu a visitar aquest castell, veureu aquesta placa que ara mateix s'està descobrint, no? Això queda per la història, per tant. Queda per la història. A més, va venir una quantitat de gent molt important dissabte aquí per celebrar aquest esdeveniment, sí. La Sílvia Montaner, la coneixes? Sé qui és perfectament. L'he saludat fa un moment. D'incògnit, però l'he saludat. La saludem sí. i la fem entrar per la passarel·la, et sembla bé? Sisplau, sisplau. Com que és de casa vostra, la rebem amb un fort aplaudiment. Sílvia Montaner. Benvinguda. Carai, gràcies. Això de passarel·la m'obliga. No és tots els dies. Benvinguda. Endavant. T'hem guardat aquesta cadira aquí al mig. Jaume Figueres, la Sílvia... Té pinta d'estrella total, eh? Estrella total. I aquí volia... M'ho serveixes molt bé, Jaume. Què està passant, Sílvia? Et veig a tots els mitjans de comunicació. La setmana que ve, o aquesta setmana, hi ha una televisió important espanyola que t'entrevistarà dalt del castell. Ets una estrella? Pues sí, dintre d'aquí, d'aquest poblet, pues quasi bé que sí. I tu, moltes vegades, no pares de dir, però si jo no vaig fer res. Però si jo no vaig fer res, ho torno a repetir, jo no vaig fer res. Jo vaig posar una cua postissa de 70 o 80 centímetres de llarg i ja va estar, poca cosa. El pentinat no es veu, en realitat. Marina Vladi era l'actriu? Sí, i tant, i tant. Ella era l'actriu i, bueno, sempre em van dir els 3 dies al seu costat. Ah. Jo no em podia bellugar del seu costat.
Com era? Perquè ara la tenim amb imatge. Era guapíssima, i encara ho és, perquè ho estan mirant aquesta tarda. Vaja, perquè jo vaig trobar una fotografia d'ella al Festival de Venècia del mes de setembre, on ella amb els seus 78 anys està francament atractiva, vestida amb una informal. Aquí tenim imatges de campanades a mitjanit. Aturem-les un moment i veiem la fotografia aquesta més actual, perquè la Marina Vladi té 78 anys i té aquesta imatge. Està guapíssima, eh? Vol dir que quan va rodar aquí en tenia... 21 anys. 27, 29. Era el 66, per tant... No, el 64. 64, fa 52 anys, per tant vol dir que en tenia... Una calculadora. Perdona, públic, us heu de despertar, 78 menys 52 són 36. 36 anys. 26, 26, 26. Els 18 anys era un sex símbol total. Amb una pel·lícula es deia La Bruixa, que va causar impacte entre els estudiants de l'època, jo m'incloeixo, i va ser un sex símbol. El que passa que ara molta gent no la recorda, tot i que ella està molt activa fent teatre i fent televisió a França. Sí, França. A veure, si tu havies d'estar al cas de la Marina Vladi, Sílvia, com es pot entendre que diguis que no feia res? És a dir, hi havia molt poca feina a fer perquè anava d'alguna manera especial. Molt poca feina a fer, posar la cua, pentinar el barret i poca cosa més. Però, bueno, però tenia que estar allà per lo que fes falta. Per això et van triar, per tant, tenies el teu paper. Vale, però jo estic molt acostumada a treballar molt i allò em semblava que era un regal. Segur que si jo els hi tinc de pagar, també els hi pago. No calia. Hi ha moltes anècdotes que suposo que també ens ajudaràs, com feien la gent de Cardona que tenim aquí al darrere fa un moment. I és que... tens el privilegi de ser molt joveneta participant al film d'una pel·lícula tan important com aquesta, dirigida, interpretada també per Orson Welles, no? Allà devies veure moltíssimes coses. Moltes. Però a mi em sobta que vas veure una cosa per primera vegada a la teva vida. Saps de què parlo? La meva vida. Mira, toca una mica la cama i te'n recordaràs. Què hi portem aquí? Què són això? Uns pantalons... Ah, val. I mira això, texans. Uns pantalons texans, no els havia vist mai. Mai. Jo no... La primera vegada que vaig veure uns texans van ser amb el Norman Rockwell. I què? Sí. Llavors jo, bueno, amb aquella edat, em va agradar. No dic que sigui molt guapo, però a mi em va agradar. Perquè el Norman Rockwell feia el paper de marit de la Marina Vladi. Exacte. I diu la llegenda que, com que hi havia una escena amb una banyera... Sí, llegenda... això ho vaig veure en directe. Ah, la gent es pensava que la Marina Vladi ensenyaria una mica d'epidermis, i qui la va ensenyar era ell. Va ser el Norman Rockwell. Va ser ell. Que a ell li vas demanar un autògraf. Jo li vaig demanar un autògraf i una foto, i em va dir yes, yes. Bueno, no sé qui me li va demanar, perquè d'anglès res, però jo vaig sentir ja gest. Em va fer així, que li escrigués en un paperet, li vaig escriure a la meva adreça, la va doblegar molt petitona i se les va ficar aquí a la butxaca dels texans a darrere. I jo vaig pensar, mare de Déu, això no arribarà mai. Perquè on anirà aquest home amb aquests texans, el rentaran, el que sigui, això és impossible. I al cap de 6 mesos em va arribar dedicada a mi. Molt bé, eh? Què veu? Em va arribar, home de paraula. Això tampoc passa. Tampoc passaria ara. Ah, doncs a mi sí, eh? Sí, és ben cert, eh? I em va fer moltíssima il·lusió. I la filla d'Orson Welles... Va venir l'any passat. Va venir l'any passat i et va venir a veure... A la meva perruqueria. A la perruqueria. Jo tinc moltes fotos allà a la perruqueria. I, vull dir, se'ns va posar la perruqueria de premsa, que allò semblava, mare de Déu. Clar, és el que dèiem al principi, clar, Sílvia, és que tu comences a estar acostumada a això, als mitjans. Jo estic acostumada. Vols dir que no està naixent una estrella? Està naixent una estrella? Sí. Ah, doncs que neixi. Que neixi. I tant. Per mi ja pot néixer, jo me'n vaig amb vosaltres, si voleu. Sílvia, em deixes fer un puntet de cunyeta, perquè col·locava abans al públic, hi ha hagut una noia, que la tinc aquí, no te m'escapis, és aquesta noia que aixeca ara mateix el braç perquè ho vegin els companys de realització, aixeca una mica el dit, que et vegin, perfecte. És una perruquera també de Cardona, clar. L'Isabel. Ets l'Isabel? No, com et dius? Ah, i l'Aurora, eh? Vale, com que abans havia vist. Per tant, hi ha més perruqueries, aquí. Home, i tant, que hi ha més. I molt bé que ens entenem amb l'Aurora. Hi ha bon rotllo, sí? Pues sí, ara en aquest moment sí. Va durar uns anyets que no, però ara en aquest moment sí. Quins poden ser els mals rotllos entre perruqueres, Jaume? No ho sé, perquè jo no n'he tingut mai cap. Ai, perdó. La seva pregunta. Perruqueria exclusiva de campanades de mitjanit i de Marina Vladi. Això. Reales servidores de la Real Casa. Exactament. Parla'm, i aprofito per tenir-te aquí, també de la participació del poble de Cardona, perquè hi va haver molta gent, no n'he trobat cap, però que van participar. Hi va haver molta gent que van participar. Però, malauradament, hi ha un noi que estava molt ficat amb tot això i fa poc que va morir.
I llavors ell això ho tenia tot, ho sabia tot de memòria, havia vist la pel·lícula 60 o 70 vegades, vull dir, una persona forofa del cinema. I es va morir. I ara, no ho sé, aquí a Cardona, poca gent. No, el que recorden, sobretot, també són la gent ara gran que tenim aquí al darrere, sí, gran però jove d'esperit, que eren nens i també anaven, sí, darrere l'Orson Welles tot el dia. Oh, i tant. Jo només el recordo que deia sempre cat, cat. A totes hores deia cat. I jo deia, per què vol dir això? I llavors, bueno, ja, cat, cat, ja m'ho van explicar. Cap de tallar. Cap de... Sí, una perruquera no volia saber què volia dir cat. No, no, no. Perquè també talleu, anys, eh? Però aquells anys no ho sabia però, jo, eh? Que era molt jove, situa't, eh? Però situa't aquella època, Jaume, no siguis tan dur, home. Home! Què vas cobrar? Jo no me'n recordo exactament. 3 o 5.000 pessetes al dia. Això són molts calés. Sí. Home, de l'any 64. És que poder en 5, no me'n recordo ben bé. No me'n recordo ben bé. I vas aprofitar per fer perruqueria nova? No, ens vam quedar igual amb aquests calés, em sembla que no duraven gaire. No em diguis que no vas anar de viatge. No, jo no he anat mai de viatge, ara començo, perquè ja em tocaria. Tot l'any treballant sempre, a la perruqueria. Sí, sí. Jo treballo molt, gràcies a Déu, tinc molts bons clients i bueno, jo estic bé amb tothom. Uh-huh. És que el que m'agrada bé és estar bé amb tothom. Està bé. Això és el que més m'agrada. Jaume, és evident que parlem de campanades a mitjanit perquè hi ha hagut aquest reconeixement aquest cap de setmana. Però jo crec que si no hi hagués hagut aquest reconeixement, segurament aquest espai també l'hagués estat fent a Cardona. Què té aquesta pel·lícula d'especial que encara continua viva, no? Perquè és, potser és una de les millors adaptacions de Shakespeare que s'han fet, perquè els Hamlets i els Macbeths són més habitual. Però de Falstaff, una pel·lícula amb el personatge de John Falstaff, que era allò, un home més gran que la vida, perquè ell portava postissos, estava gras, però portava postissos per semblar més gran, per semblar més gran encara. Tot això va fer que el personatge de Falstaff quedés ja incorporat una mica a la iconografia popular després d'aquesta pel·lícula. No? Uh-huh. Això que només tenia 50 anys. Clar. I tant. I semblava un vell. Mirem altres rodatges que podem veure aquests dies. Per exemple, s'està fent l'adaptació televisiva del best-seller d'Ildefons Falcones, La catedral del mar, escrita el 2006. S'està fent el rodatge. Aquestes són imatges de Barcelona, però fa 4 dies també eren aquí. Sí, és a dir, el castell de Cardona no para. Estan rodant a Santa Maria del Mar no fa gaire. Sí. Uh-huh. També important, Arnau. Això estem parlant d'una sèrie de TV3, de es va fer 5 capítols. Sí, eh? El 1994 era aquesta, també. Quillo, eh? També es va fer... Quillo, exactament, sí, exactament. Sí, sí. I altres actors. I el que ens hem trobat precisament amb el Tresor de la Cultura Cinematogràfica Europea, que ha rebut el reconeixement del Castell de Cardona, també hi ha altres elements doncs, que han estat premiats perquè s'hi han fet pel·lícules i volen rebre, o es mereixen rebre, també el reconeixement que ha tingut Cardona. Una de les primeres imatges ens situa a una ciutat ucraïnesa, no, Jaume? Odessa. Odessa, exactament. La famosa escena de les escalinates del Kurestat Potemkin, on la gent està patint realment una sala amb una escena en què hi ha un cotxet de nen que cau per les escales. Ah. És un moment històric, també. Ah. I també la Nòria Gegant de Viena. La Nòria Gegant de Viena, del tercer home, que sempre que vas a Viena, si n'ha estat una vegada només, has d'anar a veure la Nòria Gegant aquesta de Viena, sí, perquè allà l'Orson Welles també, l'Orson Welles va crear un personatge mític allà dintre. Ah. Era Harry Lime. Sílvia, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos aquesta tarda. Ara m'emporto un Jaume perquè hem de parlar d'altres coses. Aquest aplaudiment per ella. Queda't aquí, de seguida et vinc a buscar. Gràcies. Jaume, vine un moment. En Pep Noguer on el tinc. Pep Noguer, vine cap aquí també. A veure. Vine, Jaume. Bona tarda. En Pep Noguer, te'l presento, és el nostre especialista en cuina. Jaume, col·loca't aquí, sisplau. Ah, bé, vine cap aquí, vine cap aquí. Perfecte, cap aquí. Perfecte. Fantàsticament. Tu saps que aquesta setmana hem sabut quin és el plat favorit pels catalans gràcies a la revista... Sí, he vist el gran dilema que hi havia entre el pa amb tomàquet i l'escudella. I l'escudella, sí. Cardolla i tal. Tu què haguessis triat? Home, menjar escudella amb una mica pa amb tomàquet al costat. Exactament, ben combinat. Bé, doncs el tema és el següent. És que finalment ha sortit l'escudella i la cardolla i en Pep Noguer avui no ens farà grans valoracions sobre aquest tema. Ell precisament va votar que fos l'escudella, però el tenim molt emprenyat. Sí. Sí, sí, que ho estic, sí. Però això no estem fent conya, eh? No, és veritat. Hi ha una reflexió al darrere. Sí, perquè durant aquests dies que tot s'ha anat fent, que si el pa amb tomata, que si l'escudella i això, ahir al vespre, que quan ja ho vam saber-ho, els comentaris al Facebook i això, tots van cap a un sentit. I m'agradaria explicar-ho una miqueta, tot això. Doncs ho explicarem de seguida, acompanyats de Jaume Figueres i moltes més coses de cuina que ens ha d'explicar en Pep Noguer. Anem a publicitat i tornem de seguida. Fins ara mateix. Gràcies.
home, més us falta energia. Què tal, com esteu? Continuem en directe. I Jaume, que és el nostre convidat de sorpresa, en Jaume Figueres, que deixem el cinema ara, deixem el cinema i anem a la cuina. Digue'm que t'agrada molt cuinar. M'agrada molt el cinema gastronòmic. T'agrada molt el cinema gastronòmic, que existeix? Molt, hi ha moltes pel·lícules. Mira, en farem d'aquí poques setmanes, el 33, farem el festín de Babet i Batel, que sí que li agrada molt. Molt, molt. Sí, jo sóc un col·leccionista de pel·lícules gastronòmiques. Que bo. Sí, sí. Escolta, hi ha alguna pel·lícula que es digui La Llanega? Jo diria que no. No? Jo diria que no. Queda bé, el nom? Sí, però jo, saps què passa? Que com que viatjo molt a Saragossa i a Madrid, com es diu Llanega en castellà? Clar, jo crec que seria el terme de mucosa, no? De mucosa, sí. Que també es diu... Aquí ja sabem que tenim un país tan petit amb tants de microclimes i tantes microllengües en català que tenim molts noms, no? I la llenega, que es diu mucosa, brumosa, carmellosa, doncs jo crec que mucosa és el nom més... El que passa és que com que no hi ha tanta cultura de bolets, diguem-ne, la resta de l'estat... No n'hi ha. Doncs clar, llavors ens sona més el nostre, no? Ah. I diu segurament algun espectador, què carai fan ara parlant-me de la llenega Cardona? Home, doncs que heu de venir aquest cap de setmana perquè celebra la 24a edició de la Fira de la Llanega i els restaurants estan a tope, tu, a tope. Però de seguida en parlarem perquè hi ha bons plats. En Pep ha fet com un estudi de restaurants, mira-te ell que savi, ha anat a tastar tots aquests plats que presenten a Cardona, ens parlarà de la Llanega, no us perdeu també la carn que tenim aquí, ja veurem el combinat que m'hi acaba fent, però abans d'anar a publicitat us deia, en Pep Noguer està molt emprenyat amb aquest tema de l'escudella i la cardolla, plat favorit dels catalans. Per què, Pep? Mira, primer estic emprenyat, tal com dius, perquè sembla que això hagi sigut com una mena de... Saps jo, com un debat entre si una cosa o l'altra i sembla que el que hagi perdut ara se n'hagi d'anar cap a casa sense medalla. El pan tomàquet plorant, vols dir? Té implicacions polítiques, això? Espero que no. Si el no és no... Jo crec que no, eh? Jo seguiré menjant pan tomata, això sí, bon pa amb tomata, bon pa, bona tomata i amb un bon raig d'oli. Però l'altre és que aquesta nit, per exemple, quan mirava, la gent, diguem, els defensors de l'escudella carrandolla, molta gent ha començat a dir, l'escudella carrandolla, clar, perquè si no el Nadal sense... Escolta'm, l'escudella carrandolla no és només un plat de Nadal. En Jaume està d'acord. Hi ha un petit restaurant, La Grangeta, que li diem molt a la vora de TV3 Sant Joan d'Espí, que cada dilluns, de la tardor a l'hivern, hi ha escudella. Cada dilluns. És però boníssima. És que en Pep Noguer el que demana ja és que l'escudella també la trobem a l'estiu, per exemple, eh? I no és cap idea així descabellada. No, escolta, jo fa molt poquet ho deia també amb amics periodistes i deia, escolta'm, si jo aquest estiu a Barcelona m'he menjat ramen i et veies la gent fotent-se el ramen japonès. Què és el ramen japonès? El ramen és perfecte. Una mena d'escudella... De fet, és una mena d'escudella carrandolla. Que la gent fa cua per anar-la a menjar tot l'any. Mira, l'altre dia, en un restaurant molt a prop d'allà al passeig de Sant Joan, 34 persones a la cua per anar a un restaurant que serveixen ramen. De fet, era el primer que va fer ramen. Però és que ara qualsevol restaurant japonès fa ramen. I què és el ramen? No deixa de ser un bol en el qual hi ha un brou, que hi ha una pasta, uns espaguetis, uns fideus, i que hi ha talls de carn, que hi ha inclús també tofu així. Però escolta'm, què és l'escudella carrandolla? Digue-li entre cometes, un ramen és un caldo, que sí. Hi ha una pasta, sí. Que hi ha unes carns, hi ha una pilota. Evidentment hi ha variants. Però jo que estic en una escola i que la gran majoria de la gent és de fora de Catalunya, això em serveix precisament per explicar la cuina catalana. És a dir, el que faig és agafar els plats de fora, japonesos, brasilenys, i els dic, tenim plats molt similars, perquè la cuina catalana és tan global, pensa que tenim més de 1.300 plats a la cuina catalana. Llavors, que la gent digui que l'escudella carrandolla és només del Nadal, és que o només la fan per Nadal. Per tant, ens passa que tot i que l'hem destacat com a plat català per excel·lència, ens passa allò que ens passa en tants i tants temes a aquest país, que és allò, sí, escudella, però cap baix, i tu demanes que en fem bandera i, a més, que fem com fan els japonesos amb el seu plat, doncs que tinguem escudella tot l'any, que no fa mal. Jo estic fent una plataforma de restaurants... Sí, t'ho dic, ja l'he començada, que el facin com a mínim un dia a la setmana. I si cal que per la gent de fora posem escudella i carrandolla, el ramen català, posem-li, perquè així us ho sabran els de fora. És que hi ha molt esnobisme, perquè al meu barri hi ha 4 restaurants japonesos que estan muntats en 15 dies. Sí. I aleshores, francament, tampoc n'hi ha per tant. No. Vinga, pas endavant. Vinga. I alerta aquest cap de setmana a Cardona, que celebra la 24a Fira de la Llanega. Repàs per restaurants, per tenir una idea del que fan, ràpidament, en Pep Noguer. Escolteu-lo bé. Doncs mira, n'hi ha molts restaurants, i si menja bé aquí, que avui hem dinat, és una meravella. Primer tenim a Cal Borrasca, que fan un pastís de llanegues
amb botifarra negra i ceba caramelitzada. Sí. Veus? Aquí agafem aquell plat de les postres, la tatent de poma, i la canviem per les llenegues, que a més ara en parlarem, la botifarra negra que li dona aquest contrapunt i la ceba caramelitzada, que ja penso que amb el punt de la dolçor, que ens fa aquesta capa cruixent aquí, que jo crec que això és una meravella, sobretot per començar. Després tenim, per exemple, del restaurant El Ganxet, unes croquetes de rap amb llenega i poma. Escolta, la croqueta, les croquetes, és un d'aquells plats que jo crec que més internacionals pel que fa a la cuina això que ara en diuen també, de menjar amb els dits. Sàpigues que aquí a la casa en tenim un que té un Instagram que fa croquetes i cheesecake. És veritat, és veritat. Vull dir que, clar, llavors... Saps el nom per trobar-lo? Sí, home. Cheesecake en croquetes o croquetes i cheesecakes. Perfecte. Mirem un del dos. Primer croquetes. En Marcel, escolta, es troba a Instagram, sí. Llavors, què passa? Clar, aquí amb aquestes croquetes ens amalgama aquest gust de la llenega i la poma, ens fa aquest contrapunt dolç i salat. Anem per una altra? Mira, la premsa a l'Hotel Rural ens fa uns panellets de llenegues i sèsam. Què dius? Panellets? Qui diu que el panellet només ha de ser per a Tots Sants i que ha de ser també... També el mateix que l'escudella. Sí, sí. Doncs amb aquest panellet amb sèsam que li dona aquest punt de torradet, escolta, jo crec que aquest serà un dels que tindrà més forofos aquesta cuina. Anem per al restaurant Quatre Cantons, que fa un estofat de bou en llenegues. Ah, oiga. Sí, home, sí. A veure, estofat de bou o estofat de vaca, perquè de bous no en tenim tant, se li fa. El que passa que, des d'un punt de vista social, coneixem més el nom de bou, però no ens ha de fer por dir vaca si és vaca. Però un estofat de bou amb llenegues, la llenega és un bolet que don per fer guisat, don per coure allò 15-20 minutets, no hi ha cap mena de problema, i a més ens dona aquesta gelatina que encara li va molt més bé. Anem per al restaurant La Bauma. Va, anem-hi. A La Bauma ens fan uns peus de porc en llenegues, un clàssic de la cuina catalana, que està en el corpus que hem dit de la cuina catalana, que, escolta, els guisadets, sofregit, boletets, picada, i és una delícia aquesta llenega que acompanya molt bé amb la gelatina del peu de porc. Hi ha alguna cosa adequada per la gent que fem dieta? Sí, està bé apuntar-ho, Jaume. Aquest és el que m'ha semblat. Els altres potser no tant. El Pep Noguet dirà que tots són de dieta. No, escolta, el peu de porc és gelatina pura. Si fem un bon sofregit i desgrassem bé, el bolet, escolta, una proteïna vegetal fantàstica. Anem cap al parador de turisme de Cardona, que ens fa, aquí, amb porc, un melós de porc ral d'Avinyó caramelitzat amb el seu suc de mel i mostassa l'antiga amb cremós de llenegues. Aquí ja hi tenim una miqueta, diguem-ne, d'avantguàrdia, aquí. El porc ral, un porc, diguem-ne, de raça, bo, també amb aquest acompanyament. Després anem cap al parador La Coromina, que hi tenim uns 6 tallets gratinats de llenegues, poma i botifarra negra. Deixa-la anar aquí, també, aquests 6 tallets fantàstics amb aquestes llenegues gratinades. El Firabar, que el tenim aquí al costat, cruixent de bou en llenegues. Això també ens va bé, perquè són dos contrapunts. La llenega, en aquest cas, ens fa, diguem-ne, d'escurçar la part del bou, la frutó. I acabem amb el bar al centre, que fa un biquini de bolets. Reivindiquem el biquini. I si cal que els diguem un mixto amb la gent de fora, doncs els diguem un mixto. Tenim llenegues, tenim tot aquest material en aquesta taula, però la llenega realment on es troba? Perquè aquí el guionista, en Marcel, precisament m'ha apuntat en el guió. Les llenegues les podem trobar buscant altres bolets. I jo el que li he dit de seguida és quina poca importància li donem a la llenega, no? És a dir, l'objectiu és el rovelló i si trobes una llenega, agafa-la. Manel, on et tinc? Manel, on te tens el cistell? Aquí davant. Vine cap aquí, vine. És a dir, porta la neta. És la neta, no? Sí. Per què? Perquè ve a buscar llenegues amb tu? Sí. Ah, hi aneu tots dos? Sí. Ah, molt bé, com que l'avi no m'ho dirà, on te les aneu a buscar? Ell no es diu això. Això no es diu? Al bosc, al bosc. Ara els hi deia amb ells que m'han apuntat que les llenegues es podem trobar buscant altres bolets, com si li donguessin poca importància a la llenega. La llenega es fa sempre amb un rodador. Sí. Amb uns pins, amb uns puestos. Sí. Cada any es fan el mateix puesto. I a casa la valoreu molt, la llenega? Oh, i tant. Sí. És el millor. És el millor? El millor bolet. Per tant, m'estàs dient que descartaries el rovelló i et quedaries... Oh, i tant. Què dius? Sí. Com la feu a casa? Oh, tal com deien aquí, fregida i a la planxa, amb vedella, amb carn. Apostes? Fregida, la planxa, vedella, carn... Sí, sí. A mi m'agradaria saber si vos, la llenega, li traieu el tel de dalt, que a vegades hi ha, a les grosses, amargueix una miqueta. Això és mucós, eh? No, aquestes no amargueixen mai, aquestes d'aquest país. Veus? És que hi ha una llenega que amargueja, que és molt igual que la llenega, però no és llenega verdadera. Però és que de llenegues no n'hi ha només una, hi ha tres o quatre varietats de llenegues, llavors aquesta...
Gens de gent. No, Manel, aquesta és molt bona. Manel, per acabar, la neta no m'ho ha dit, que diu que no es diu això. Tu em diràs alguna cosa? Què ho has trobat? Per la banda, diguéssim, de Manresa o per la banda de Solsona? No, sempre per la muntanya. Hem d'anar cap a Solsona. Val. És a dir, Manresa... Coita, bosca... Tot clar. Bueno, bosca, el bolet comença per la muntanya i va baixant avall. Manel... No t'enrotllis. Enrotlla't i digue'm on les has trobat, home. El bosc. Aquest aplaudiment per en Manel i la... Marc, gràcies. Que vagi molt bé, podeu tornar al vostre lloc i gràcies per aquest cistell. Pep, mira, explica-li a en Jaume. Doncs l'altre dia, precisament explicant, diguem-ne, cuina amb un japonès, vam buscar similituds de plats. I aquí en tenim un que podria ser una vedella amb bolets. Sí. En aquest cas és una vedella amb bolets japonesa. Ah. Però em va anar molt bé per canviar-li cosetes. A veure, estem parlant del plat japonès, es diu, el seu nom és sukiyaki. Tornem-hi. Sukiyaki. Això és una cançó. Sukiyaki. Sí? Dulce sukiyaki. Algú se'n recorda aquesta cançó? Home, i tant, cantem-la. Cançó del meu. També, la tonada d'aquesta. Que hi ha un senyor que la sap, Jaume. Algú la sap? L'has sentit alguna vegada, però em sona. Em sona, però no la sé, eh? No, però la tonada era... Dulce sukiyaki. Sí o no? Sí, feia això, però no sé més. Ens quedarem aquí, no? Està bé, està bé. Però jo crec que era un nom de dona en aquell moment, sukiyaki. Ara que l'hem de fer, l'hauríem de fer un dia. Mira, el sukiyaki no deixa de ser, per dir-ho d'alguna manera, una mena de fondue japonesa. És a dir, portem el foc a la taula, amb una cassola. Sí. En aquest cas hi ha un brou fet a partir, brou, eh? Sí, fet a partir de salsa de soja, mirin, etc. Jo el que he fet ha estat fer un consomé de vedella. Per tant, teniu el consomé de vedella i l'he enriquit, li he donat una mica d'umami amb una mica de salsa de soja coreana. Llavors, què hi va aquí? Nosaltres ara el tenim aquí, el foc que va coent una miqueta, el paro, i quan tu el portes a la taula, el que fas és agafar, per exemple, una mica de ceba, i el poses així, tallat gros, El posem així, En posem una miqueta més. Després, per exemple, també hi posem la part del tronc de la ceba, que aquí nosaltres normalment el que fem és llançar-la i va molt bé posar-li. Una miqueta de porro, el posem aquí. Una mica de pastanaga, pam. Una miqueta de nap. Sí, sí, és fantàstic, Nap. I llavors, com no? La llanega. M'interessa molt veure com toques la llanega. Mira, primer el que hem fet ha estat netejar-lo una miqueta, molt poquet, li entra la part d'aquí del peu, i d'aquí, si t'hi fixes, no l'hem passat per aigua, perquè la llanega sol tenir molta aigua. Li hem passat un drapet i ja n'hi ha prou. Els japonesos què fan? Tota aquesta viscositat, tota aquesta aigua, la llanega la fa servir perquè els insectes no s'hi acostin, i això fa que mai et trobis una llanega, per exemple, corcada. Exacte. I una cosa important, la llanega és un bolet que, a més, aquesta part de la gelatina ens va molt bé per lligar. Llavors, per exemple, la llanega se'n fa molt pil-pil. És una manera de fer-la molt senzilla. Per llavors, lligar, què vols dir? Per lligar. Per lligar tu, tot. Tu no lligues. Per lligar la salsa. Llavors la posem aquí. No t'ha captat, Sí, sí. Pensa que és un clàssic, això. Clar. Escolta'm, els japonesos què fan? Hi posen shiitake. Per què? Sí. Perquè és el bolet que tenen al Japó. Però nosaltres no cal que hi posem shiitake. Ensenyem-los que tenim la llanega. Clar. Hem d'internacionalitzar la cuina catalana. I si l'hem d'internacionalitzar d'aquesta manera, doncs fem-ho. Llavors, tenim aquí la llanega, ho posem així i a la taula, foc. Sí. Aquesta és, diguem-ne, la manera de posar-la. Ho deixarem bullir, res, això un minutet, bàsicament. Què fem aquí? Quan coem, si t'hi fixes, part d'aquestes verdures fan vapor. Llavors, quan això arrenca el bull, ara anem més ràpid a explicar-ho, tenim una vedella, en aquest cas és un filet de vedella, fixa't quin greix intramuscular que tenim aquí. Brutal, no? És fantàstic, sí, sí. És vedella en gust, no és una raça catalana, però en canvi està ja feta a Catalunya, perquè ja porta 4 generacions. Llavors, quan això ens arrenca el bull, ara, clar, hem de pensar que això li faltaria un minutet, agafem el tall de vedella i el posem aquí dins, així. Agafa aquell... Sal no n'hi hem de posar, per què? Perquè aquesta salsa ja hi tenim la fortó, diguem-ne, de la salsa de soja, en aquest cas, coreana i no japonesa. El brou ja li ha donat. No cal que cogui molt això, Llavors l'agafem, així. Ens imaginem que ha passat una estoneta. Sí, sí. Ara la gent dirà, ui, però això és molt cru, No, no, és que això tan bon punt. A tu t'agrada més cru o més cuit? Clar, cadascú. El passes per ou, així, i cap a la boca. Així, directament, ja. Sí, sí. Aquí ara hi ha molta gent que dirà, ei, però és que això, l'ou cru,
que no ens mengem el bullon nosaltres, el rovell d'ou amb una mica de moscatell. És fantàstic. I això ara cap a la boca. Aquesta és la proposta d'en Pep Noguer, un aplaudiment. Jaume, perdona... Contestar-ho? Ho vols tastar? Contestar-ho, ja. Deixa'm fer-te una pregunta abans de tastar-ho, perquè si no em podràs contestar. Digues. Tu saps què tenen a veure les músiques de Psicosis i El Resplendor i alguns temes de la música clàssica? Que no canten. La relació... Que no canten. No. Que no són harmòniques, per entendre. Són zum, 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 zum. No, em sembla que no, vas per la bona línia. Però saps qui ens ho contestarà, això? Sí. El Mestre Pardo, que ens espera al plató. Tu pots tastar això, aquest aplaudiment també per en Jaume Figueres. Però quina hora Helena, quan vulguis. Moltes gràcies, Cardona, gràcies, Espartac. I ara que... Sí, efectivament. Diu, ara ens ho demostrarà el Pedro Pardo, tot això. Imaginem que el Pedro Pardo ve un dia a casa, que tenim un piano, i que li diem, va, Pedro, toca'ns alguna coseta. I el Pedro ens toca algú com això. Mira. Caram. Què et sembla? Diríem, home, diríem... T'ha agradat o no? No ho sé. No ho sé si m'agrada. Diríem que és una mica estrany, això fa por. Bueno, fa por, no? No, fa por, no parlem fa de Psicosi i totes aquestes coses. Sí, aquesta música com la definiríem? Doncs aquest tipus de música és una música que, si t'has fixat, no, per nosaltres no té molta lògica, perquè és música atonal. I això què vol dir? Doncs mira, fem una cosa. Per explicar una mica la música atonal, la podríem comparar una mica amb la pintura. Perfecte. Mira, podríem veure algunes pintures, sí? Fixa't. Potser al principi, o això seria una pintura figurativa, veiem l'església, veiem el sol, etcètera, però la pintura va anar evolucionant, i aquesta evolució podríem... Mira, per exemple, aquest quadre... Aquest altre paisatge, però que seria ja un altre estil, en veritat. Podria recordar, per exemple, Van Gogh, per exemple, o un principi d'un Dalí. I també hi ha una evolució, a més, aquesta evolució que ens portaria, per exemple, amb aquest quadre, què et sembla? Aquí ja començaríem a potser no entendre... És una història més cubista, per exemple, no una història fins i tot abstracta. Totalment. Potser no ho entenem si no ens ho expliquen, però si ens ho expliquen, podem entrar-hi. Això també passa amb la música. I és que la música també ha evolucionat, i ha evolucionat des d'aquesta mena de pintura figurativa, que és una música tonal, amb una pintura més abstracta, que seria una música abstracta o una música atonal. I, per tant, atonal vol dir que no té to, què és la tonalitat? Mira, la tonalitat, sense la O, te'n recordes el que fèiem la setmana passada de l'escala pitagòrica, amb el do, re, mi, fa, sol, la, si? Sí. Te'n recordes quan vam tocar... Mira, em posaré el piano. Sí. Que vam fer l'escala... I què ens falta? Do! Exacte. I ens falta un do perquè, justament, la tonalitat, que és aquesta música que encara utilitzem ara i des dels últims 500 anys o més, es basa, sobretot, a que tots els graus de l'escala, aquest do, re, mi, fa, sol, la, si, no valen el mateix. Com que no valen el mateix, n'hi ha alguns que valen més i alguns que valen menys. Tenen una certa jerarquia. Aquesta jerarquia desapareix a la atonalitat. Si vols, ho podem comparar una mica, per exemple, amb algun joc. Per exemple, els escacs. Sí, doncs som-hi, anem cap allà. Ja veuràs. Què passa amb els escacs? Veig escacs i dames. Exacte, escacs i dames. Mira, la tonalitat, hem dit que es basa en una certa jerarquia, i és que aquesta escala de do, re, mi, fa, sol, la, si, si te'n recordes, la setmana passada parlàvem que Pitàgores havia trobat el do, el sol, que és el cinquè grau de l'escala, i el fa. I aquestes eren les que li sonaven bé, tenien la bellesa. Doncs això, traslladat avui en dia, per dir-ho així, diríem que és un primer grau de l'escala, que és el do, un quart grau, que és el fa, i un cinquè grau, que és el sol. El més important és el que es diu la tònica. La tònica, que és el primer, amb una escala de do, seria el do. La tònica és el més important. Per exemple, podria ser el rei. Mira, si aquí movem una mica aquests peons. El rei, que si t'hi fixes, no es pot moure molt, però si el matem, perdem. Per tant, és el més important. La tònica, diguem que és la més important. Després tenim la reina, que seria el cinquè grau. Sol. Do, re, mi, fa, sol. Exacte. El sol, que és la dominant, se li diu, el podríem comparar amb la reina. La reina es pot moure molt més. La podem moure molt més, però, en canvi, encara que la puguem moure, si maten la reina, no perds.
No, tot i que et quedes molt desprotegit. Sí, sí, però bueno, han de matar el rei, no? Sí, absolutament. I després tenim, per exemple, el fa, aquest fa, no? Que seria un quart grau, que se li diu subdominant, que el podríem comparar, per exemple, amb un àlfil, no? Sí. Que és el que protegeix. Amb el do, amb el fa i amb el sol de cada escala, és a dir, amb el primer grau, el quart grau i el cinquè, definim la tonalitat, sí? Clar, la atonalitat, aquesta jerarquia desapareix. Llavors no tenim graus, tenim sons. I per tant, si t'hi fixes aquí, tenim les dames. A les dames no hi ha jerarquies. Aquí totes les dames són iguals. Sí? Per tant, nosaltres podem tirar moure-les. Aquí, moure-les de qualsevol manera. Sí? O de qualsevol manera evitar no, que ens matin, exacte. Però en qualsevol cas no hi ha jerarquies. Però si ens maten aquesta o ens maten aquesta, tant se val. Això passaria una mica amb aquesta mena d'atonalitat. Sí? O sigui, nosaltres, per definir una escala, necessitem el primer, el quart i el cinquè grau. Em vaig aquí al piano. Tornem cap allà. Sí. Eh? I per molt que nosaltres fem així, en realitat no sabem si estem en una tonalitat o en una altra. Però, en canvi, si fem això, passat pels tres graus de l'escala, el primer, el quart i el cinquè, i llavors definim què és aquest, aquesta tonalitat, per exemple, de do, que podria ser de re, de mi, de fa, de sol. Convida més a la improvisació, la música atonal? Pots jugar més amb el que vulguis fer en un moment donat? Bueno, perquè t'he vist, no sé si seguies, diguem que, la pauta sobre una música concreta que coneixies, clar, o estaves improvisant en aquell moment que t'he dit toca'ns alguna cosa? En aquell moment és veritat que estava improvisant, però els compositors que utilitzen aquest sistema atonal utilitzen les seves tècniques, com per exemple una molt important, que és la escala o la sèrie dodecafònica. A veure. Mira, la sèrie dodecafònica la va crear un músic que es deia Arnold Schoenberg, sí? I que de fet, es diu dodecafònic perquè utilitza 12 sons, no 12 notes. Sí? I aquests sons, sí, que els podríem... Mira, els tenim aquí a la pissarra. Sí. Aquí a la pissarra tenim el que avui en dia anomenaríem una escala cromàtica, sí? Però que tenim 12 notes. En realitat, són 12 sons. Per tant, el que nosaltres farem a continuació serà escriure... Compondre. Composar. Sí. Perfecte. Farem una sèrie dodecafònica. Molt bé, farem una sèrie dodecafònica. Ho podem fer mentre va la publicitat, així no perdem el temps. Exacte. I després escoltem, sí, sí, el que hem composat fins ara. Doncs va, som-hi. Agafa... Vinga, va. Qui comença? Bé, doncs com us hem promès abans de la publicitat, el Pedro i jo hem fet una composició. Jo començava a fer-la i el Pedro m'anava dient no, perquè això que estàs fent sonaria d'una forma massa melòdica, sí, no seria prou atonal. Exacte, estaves formant alguns acords que amb la tonalitat funcionarien molt bé. Funcionarien bé. I aleshores hem fet això. Sí. Que els que sabeu de música doncs ja ho sabríeu llegir i interpretar, però ara jo el que et demanaria és que tu ens ho interpretis. Vinga, al piano. Anem a fer una estrena tenim mundial. Tenim ganes de saber com sona això. Anem a fer l'estrena mundial des de la teva primera aniràs composició. Llegint. A veure com sona això. Mira, que hem fet. Que raro. Quina cosa més estranya que hem fet. Bueno, però està bé, no? Ara, fa por. Ah. Allò que dèiem. Si, segurament, si us juntéssim amb alguna imatge, amb alguna pel·li, ens contractarien. Ens contractarien. Escolta, els qui els contracten moltíssim és el Quartet Gerard, que ens acompanyen avui al plató de divendres. Bona tarda a tots, benvinguts. Ells són el Lluís Castan, la Judit Verdolet, en Miquel Jordà i el Jesús Miralles. Tinc entès que viviu fora de Catalunya, que viviu a Berlín, i ara esteu aquí a casa. Heu tornat a casa per presentar aquest nou disc, Quartet Gerard Portré, Mendelssohn, Gerard, Ira i Ravel. Ara parlàvem amb el Pedro d'aquesta música atonal. Els espectadors de seguida us escoltaran. Una mica com els hem de preparar, els espectadors? Què és el que sentiran i com hem de posicionar-nos per escoltar aquesta música tan diferent? És una música que no és fàcil de trobar en el nostre dia a dia. És important tenir en compte, potser ens aniria molt bé les referències cinematogràfiques, com segurament ja heu comentat, Stanley Kubrick, que fa referència sempre amb Ligeti, Bartók,
i potser imatges així, i intentar transportar-se a un altre planeta, que és la idea que tenia Schoenberg des del principi. És una música que a l'hora de tocar-la és molt passional, costa de tocar, és molt estrany, és el mateix efecte que ens genera a nosaltres quan l'escoltem, que no sabem ben bé què estem escoltant? És una música molt difícil de preparar, perquè és un mètode molt tancat, i de totes maneres sí que té un... O sigui, vindria de l'expressionisme, de l'època de l'expressionisme. És molt més expressionista del que... O sigui, no són només sorolls. Jo abans deia Quartet Gerhard, perquè el nom de Gerard se diu amb una H intercalada. Això és perquè el seu pare era suís, però es diu Gerard. Però, sí, ell era de Valls. Ell era de Valls. De fet, és un dels compositors catalans més importants del segle XX, sens dubte. El que passa és que... Estem veient imatges d'ell. Exacte, per culpa de la guerra, es va haver d'exilar. Però tot i això va ser un dels alumnes de Schoenberg. Schoenberg va crear la segona escola de Viena. Pensa que la primera escola de Viena és la de Beethoven, Haydn, Mozart. Doncs la segona escola de Viena, i un dels alumnes d'aquesta escola dodecafònica va ser Robert Gerhard. Escolta, en relació amb Alemanya, la vida cultural, musical allà, en relació amb aquí a casa nostra, aquí s'estan fent avanços importants també? I tant, i tant. Aquí és un moment molt saludable per la música a casa. Alemanya, evidentment, és un lloc de molta ebullició, però podem estar orgullosos de la nostra feina. La tenen molt integrada en la vida quotidiana, no? Sí, a Alemanya que és la vida de concerts, vull dir que... Moltíssim, moltíssim. Això és pràcticament setmanal o diari a moltes famílies, i tant que sí. Escolta, què ens interpretareu? Doncs interpretarem un fragment del segon quartet de Robert Gerhard, precisament. Molts, escolta, tenim moltes ganes d'escoltar-vos. Moltíssimes gràcies per acompanyar-vos i que disfruteu. Moltes gràcies. El quartet Gerhard ens ha interpretat l'últim moment del quartet per corda número 2 de Robert Gerhard. Realment, quan estàvem escoltant-ho, que difícil sembla difícil de tocar això, eh? I tenim la sort, la gran sort, els compositors, de tenir grans intèrprets com ells, que són capaços de, no només de tocar-ho, sinó d'animar també a l'altra gent que escrigui aquest tipus de música. I jo, bueno, els vull felicitar molt. A més, és un honor tenir-los aquí. I tant que sí. Dius, animar que escriguin aquest tipus de música. Es disfruta més, diguem, composant aquest tipus de música, que potser fins i tot tocant-la per la dificultat evident que hem vist ara? Jo penso que cadascú té la seva estètica. I si un se sent còmode escrivint música tonal,
ha de ser coherent amb la seva manera de compondre. Però és veritat que aquesta música ha avançat molt i ha fet avançar també molt la música i la història de la música. I jo crec que trobar intèrprets que si vinguin a tocar això, doncs és molt important. I ara estàvem escoltant música atonal, amb violins, amb violoncels, a veure, sentíem amb un piano. Sí. Hi ha algun instrument que li vagi millor aquest tipus de música, que ho faciliti? Bueno, és que de fet els compositors el que fan és escriure per l'instrument, no? O sigui, segurament quan Gerard va escriure aquest quartet va pensar exactament en totes les possibilitats sonores del que té tota la corda, o com per exemple quan abans parlàvem de Bartók, no? Escriu concerts per piano, treu molt de suc als instruments. Molt bé, escolta, moltíssimes gràcies, Quartet Gerard, per acompanyar-nos, com deia, avui a divendres. Moltes gràcies, Pedro. Ens tornem a retrobar dimarts que ve. I recordem que aquest dijous ve al plató el Josep Cuní. Ja li tenim la calefacció preparada. Demà, però, tindrem també el Xavi Verdaguer, que ens ve a parlar d'un problema molt extès entre tota la societat, com és l'ansietat. Ens dirà quina relació té l'alimentació amb aquest problema. I, per cert, atents també, perquè avui a TV3 ja sabeu que hi ha futbol. A 9:45 podreu seguir en directe la Supercopa Catalunya entre el Futbol Club Barcelona i l'Espanyol. I després celebrarem el tercer campionat del món de Marc Márquez. A partir de 11:45 podeu tornar a veure el convidat que li va fer l'Albert Tom, el pilot de Cervera. Nosaltres, doncs, com sempre, ens retrobarem demà a partir de 5:45 de la tarda. Que vagi molt bé. Adéu-siau.